amb la vènia del president i el permís de la presidenta, farem la nostra intervenció avui en la PAO, llengua autonòmica pròpia de l'Aragó Oriental. Espero que ens enteneu. A mi em fa vergonya i fàstic. Fàstic. Que els banquers vinguin aquí i se'ns enfotin a la cara i se'ns enriguin. Veure el Capone callant no pot ser fèrtil. Saben què és el silenci mafiós? Vostès saben què és la màfia? Doncs comprin-se un mirall. Aquesta tarda se'l posen al davant i veuran la màfia i la humertà al davant. Vergonya. ¡Mamma mia! ¿Sabes qué es esto? Lo que hacen en Irak con esto, como símbolo de humillación y de desprecio al poder del poder. Y la pregunta es, ¿usted tiene miedo? ¿A quién, a usted? No. Un día perderlo todo como lo han perdido millones de familias. A la gente. A que un día la gente se harta. Y estuve aguantando hasta si me echaron los huevos. Que nos vemos en el infierno. Su infierno es nuestra esperanza, que es la calle. Toni, però senyor Fernández... Hasta pronto, gánster. Fa sempre el mateix. Quan falten 10 segons... Fora la màfia. Llavors utilitza... Te preocupis també com a presidenta. Tot ha defensat la ciutadania i no ha defensat els banquers. Jo a vostè li dono la raó massa vegades. Ja... A vegades m'he d'autoanalitzar a mi mateix, en aquest sentit. Bona tarda, bona tarda, bona tarda. Si ens noteu més alegres que de costum és per dos motius. El primer, pel convidat que tenim avui. El segon és perquè aquest convidat ens ha portat a gravar divendres. La vida és meravellosa, la nit cau sobre l'estudi i nosaltres tenim moltes ganes de fer ràdio. Com deia el gran Ovidi Montlló, serà blava i tranquil·la la mar, serà gran i dolça la muntanya, serà un dia que durarà anys i, en el nostre cas, un programa que durarà anys. Ens tornem a veure a Riota, un programa d'humor, on dia més del que toca i de ben segur que fotrem la pota. Abans de tot i com sempre, saludem els nostres estimats col·laboradors, Mar Llibre a la meva dreta, més a la meva dreta Àlex Agudinain, el nostre realitzador Pol Sadó i el tècnic Roger Tosset i el nou tècnic, nou fitxatge Ferran. Estem aixecant palanques per fer gran l'equip. Avui tenim el que per alguns va ser el tercer angle del triangle català que vam creure tots un dia que ens faria invencibles. Un era el Barça de Guardiola, l'altre era el grup Manel i la seva música i el tercer, el nostre convidat d'avui, governant Catalunya pas ferm, polític, periodista. Rebem el nostre convidat com Déu mana, cervesa jarana i turra catalana avui, David Fernández. Si no es vol, que no hi ha terra més ufana sota la capa del sol. Segons els maies, la civilització mesoamericana, no la família d'aquella simpàtica vella de dibuixos animats, el 21 de desembre de 2012 era el dia en què es produiria la fi del món. Per sort, aquesta predicció digna de Sandro Rey o qualsevol meteoròleg no només no es va complir, sinó que Catalunya començava una nova era. Concretament, quatre dies abans, el 17 de desembre de 2012, s'iniciava l'era política de la formació municipalista coneguda com Candidatura d'Unitat Popular a les eleccions autonòmiques encapçalada pel nostre convidat d'avui, en David Fernández Ramos. Un periodista i polític català que prové de l'activisme i els moviments socials, nascut a Barcelona el 24 de setembre de 1974, va viure els seus primers anys a Ripoll, on ara segurament seria rebut amb el mateix entusiasme i carinyo per part de la batllessa del municipi, Sílvia Oriols, que jo mateix, o qualsevol persona que no sigui catalana, catòlica, apostòlica i romana. Té un germà bessó que treballa de programador informàtic a Brussel·les. Espero que per voluntat pròpia i no per culpa de fer cançons de rap d'una qualitat musical molt discutible, censurades de manera absolutament surrealista i delirant per l'estat espanyol. Com bé ha dit el nostre fantàstic presentador, Carles Capella, a l'inici, en David Fernández, va ser durant una època una de les tres puntes d'un triangle que semblava imparable. Era una època d'entusiasme pels catalans en la que Pep Guardiola liderava un Barça que era l'admiració del món sencer i ens permetia, a un poble acostumat a la derrota, assaborir les mels de la victòria. Els millors professors europeus, el grup Manel, liderava la música catalana recordant-nos a través de les seves cançons la importància de les petites coses i fins i tot arribant a romantitzar la quotidianitat d'unes vides insultantment avorrides. I en David Fernández liderava un partit polític que creu fermament en l'autodeterminació de Catalunya sense oblidar la lluita social i de classes. La suma de tot això ens feia veure Ítaca, l'horitzó, i creure fins i tot en poder arribar-hi. I resulta que el camí a Ítaca no només és llarg de collons i està ple d'obstacles, sinó que el d'Ulisses, en comparació al nostre, és un puto creuer Grimaldi, 5 estrelles pel Carib, amb pulsera tot inclòs. I si a més li sumes que el nostre barco sembla construït per Manolo i Benito i que els capitans eren com el del Titanic i el capità Haddock, al final només cal imaginar-te'l. I aquí estem, anys després, a vista d'unes noves eleccions autonòmiques liderats per Pere Aragonès, els Detallets i Xavi Hernández.
davant un món que fa moltíssima por, on violar només costa diners si ets futbolista professional, on l'ultradreta avança amb total impunitat, on els casos de corrupció continuen ocupant portades, on la frase de la cançó "Perquè vull" d'Ovidi Montllor, que diu "tenia jo un paraigua perquè vull" és literalment així, perquè no plou mai, i un món on fins i tot nosaltres ens han nominat a un premi de ràdio que el guanya qui té més seguidors i més grups de WhatsApp, perquè ningú del jurat s'ha dignat a escoltar ni mig programa. Lluny queden les Champions, la cançó Benvolgut, la sandàlia de Rodrigo Rato i aquella abraçada amb Artur Mas en plan Tinky Winky i Dipsy, que molts van interpretar com un Lala, però a mi em va fer veritable por. Avui ens posarem nostàlgics, farem ha-has i hi-his, però també tenim moltes preguntes per en David Fernández, com per exemple, què se sent al tenir la responsabilitat de representar tantíssimes persones al Festival d'Eurovisió amb una cançó tan lamentable com el Chiqui Chiqui? Què li agrada més, el Breaking Dance o el Cruzeito, o com collons, parlant tan fluix, aconsegueix que se l'escolti a RAC1 amb el soroll de fons del Cacarets de la Concepció Baray i el paper de plata de l'entrepà d'en Jordi Basté? Ara sí, benvingut a la Riota, David Fernández, visca Catalunya Lliure i moltíssimes gràcies per venir. Bravo. La Riota. No amaguem la merda sota. David, com estàs? Gràcies per venir. Ja, millor que el món, millor que el món. Millor que el món. Sí, eh? Sí. Millor que el món. Per mail ens deies que la tècnica d'emborratxar, el convidat era de manual, clara i depurada. Sí. Anem bé, anem pel bon camí? Anem... No, no, encara jo. No, encara poc a poc. Sí. Pensa que no. M'agrada molt perquè ja li hem dit a la noia volem una copa de vi, tenemos de la Rioja, tal, qual, qual, i un Penedès, he dit. Ens anem al Penedès. Ens anem al Penedès. Com estàs? Estàs bé? Estic bé, sí. Bueno, com vosaltres, suposo, és divendres, vull dir, cansadot de la setmana, però bé. Però més contents. Suposo que la tècnica d'emborratxar tu l'has fet servir també en algun moment. No, com a tècnica dissuasòria o com a tècnica agressiva, no. Com a tècnica col·lectiva, sí. Com a vale. Tècnica... I a més, no ens enganyem. La vida està feta de bons i mals moments. És a dir, quan havíem de passar amb els tràngols i quan havíem de celebrar alegries, perquè d'això està feta la vida. Veu sempre, doncs. Clar, exacte. Vull dir, qui paga la factura? El fetge. Exacte. Demà tens un concert amb el teu grup... tribut dels Ovidi, sí. No? A Vallbona de les Monges. Sí. Entenc que és com que aneu per aquestes gàlies de Déu, no? El Baix Llobregat no l'ha tocat mai, no? Bueno, de fet... O el Vallès, o els Vallesos. Sí, perquè... sí, sí, hem tocat. Hem fet... La cosa és que estem més dissols que la primera internacional, que era la bona. No... Però sí, però clar, empalmaré això, que és la segona copa de vi, i demà, clar, anem a un celler, que és l'Olivera, que és una cooperativa magnífica de fa 50 anys, que fa inserció de persones, no? amb discapacitats... diverses, no? I anem a fer celebrar el 50 aniversari, vull dir que clar, sortiré d'aquí, vull dir, demà... Que ja estàs amb persones que tampoc... Que, exacte, que ja tenen unes cosetes... Cafè i buprofè, arribarem a les 12 a muntar l'equip de so i ja estarem fent el vermut, vull dir que no... Espero que empalmarem amb la segona i la tercera, si es cau, no? No sé si arribarà la tercera. Ja veurem, parlarem de moltes coses. Esteu bé vosaltres, nois? Jo estic cansat. Cansat? Porto una setmana dormint al sofà. Hòstia! I viu sol, vull dir que no t'han enviat ningú al sopar. No, s'envia ell, es castiga. No, és perquè m'he tornat a enganxar a Bola de Drac, tio. Amb 33 anys. Molt bé. Ha tingut a veure la mort d'Akira Toriyama? Potser sí. Sí. Ha de morir gent perquè jo vegi coses. No. Bueno, doncs, si us sembla, sense més preàmbul... A mi també m'ha anat bé, Carles. No, bueno, us he brindat aquests 22 segons. No, saps què m'ha passat? Saps allò que jo traio una escola... esperant molt pues, aquesta Setmana Santa. Sí, eh? No ho estic gaudint, eh? Estic de vacances ja i m'està costant, eh? Jo estic de vacances també. Sí, treballes en una altra escola. No, jo treballo de calderer, com bé saps, però podríem quedar, ho dic. Perquè, sí, bueno, pues, parlem-ho. Sí, parlem-ho de WhatsApp, que no estic. Parlem-ho i parlem amb David Fernández i per això ens anem al 1974. She's a killer queen, got that agility. I el 1974 s'estén a Killer Queen, de Queen, i ens plantegem des de luego que la teva arribada va fer trontollar el règim. Un any després moria Franco i tu vivies els teus primers anys a Ripoll. Després ja t'instal·laves a Barcelona. Vas arribar a fer arrels al Ripollès? No, perquè això és un... Ara riureu, eh? Ara riureu una mica de tots plegats, no passa res.
Jo porto una batalla incessant amb Wikipedia des de l'any 2012 perquè jo no he viscut al Ripollès. Val. Quan vaig néixer, he viscut 10 anys al Ripollès. M'agrada molt que sabies que Wikipedia és la nostra font d'informació. No és que ho sàpiga, és que a vegades m'ha passat en altres mitjans o en altres entrevistes i dic, és que només ho diu la Wikipedia, això. No? Però això es pot editar, no? No, és que jo l'he editat 50 vegades. Però hi ha algú a Ripoll que vol dir... I l'editar, i com ja sabeu que és col·laboratiu, el que va fer l'original no m'accepta la... No m'accepta la... Igual era la Sílvia, no ho sabem, no? No, va ser una cosa curiosa perquè ja sabeu com és el rere país i que jo me l'estimo molt, però sí, jo vaig estar 7 anys com a migrant a Ripoll perquè sempre era de Barcelona, mai vaig ser de Ripoll, i el dia que vaig entrar de diputat a les entitats de Ripoll i l'Ajuntament es van dir... Un ripollès? Estem molt contents que hi hagi un ripollès. I bueno, per fi soc ripollès. Això ho estem fent amb totes les fibres, amb la Minya Mal, és a dir, aquí, el que algú vota fort, ja ens el fem nostre. Espanya està... La Minya Mal va néixer aquí. Sí, és l'exemple, però el Topúria. Exacte. Ah, vale, veies comparant-ho amb... Sí, és a dir, fent... Però no, arrels no. A més, veia que la foto aquesta que s'ha fet tan viral del Yamal amb el... Amb el Williams, amb el Nico. Que clar, a més és un basi un català. O sigui, que això fot una ràbia. Sí, sí. Parlant del Ripollès i que has viscut molts anys, la que segurament el Marc deia que potser sí, no t'ha tocat la Wikipedia, és la Sílvia Orriols. Com vius tot plegat una mica? Com està Ripoll i com això? Després potser en parlem, però com pot derivar tot aquí el moviment? Serem gent catalana, tant si és... Jo veig... jo he estat molts anys a Ripoll, 2004-2013, si no m'equivoco, i allà hi havia molts, no? Hi havia una societat compartimentada, és a dir, hi havia processos migratoris i no es miraven. No és que hi hagués conflicte, sinó que eren dues realitats. I vam fer molta feina aleshores, amb una entitat que vam fer molts col·lectius i persones que ja obrim els ulls, però clar, em sembla... em sembla una vergonya en termes actuals, ètics, polítics, però també històrics, no? Un poble com el nostre que va tindre el feixisme. I també una lliçó, que cap poble està exempta, no?, del virus... De poder viure això. De l'ou de la serp i de qui pugui... Saps? Em sembla... en fi, que ja podem dir que tenim extrema dreta independentista. La tenim, amb l'impacte que tenim, amb els regidors que tenen, que ara són, si no m'equivoco, 8, entre aquests que té el Front Nacional de Catalunya per alguns pobles. I apunta que pujarà. Sí, perquè estan explotant una cosa que s'està explotant a tota Europa, és a dir, l'onada reaccionària és global. I per tant no estem exemptes ni tenim un antídot. No, i a més utilitzen molt el nacionalisme català com a pantalla, i som un poble una mica ferit a nivell nacional, i això, si culpar un altre és molt senzill. I ha complexat també a vegades, eh? Sí, però més en aquest cas, que és, òbviament, nacionalismes fonamentalment identitaris i essencialistes, fins a... ja no és només... ella està fent la batalla, no?, que és l'agenda europea de la més extrema dreta, que és el tema de l'islam, però el barri de Sant Pere, que fonament són processos migratoris d'Andalusia en el seu moment, a Ripoll, a les fàbriques, a la Conforça, a la 1, la 2, la 3, SIP, que està allà també a les fàbriques de Camp de Bànol, també ho veuen com una agressió, no?, i és infame, és una autèntica... Ara, també, doncs ha tingut... Bueno, hi ha una cosa que no diem, que no hi ha bloc, anem a dir-ho en termes clàssics històrics, bloc democràtic, és a dir, Sílvia Orriols podia estar no governant. Exacte, no ho està perquè no s'han posat d'acord. Hi ha un discurs de Junts que fonamentalment diu que hi ha dos problemes, que no és només Aliança Catalana, que és la CUP. Això és absolutament inacceptable. Sí, el que passa que tu veus que ha passat d'1 a 6 regidors i dius, i veus d'on venen, i venen tots Junts. O sigui, qui perd 4 regidors, 5, és Junts. Sí, la CUP manté 2, el PSC manté 1, si no m'equivoco, Esquerra manté els seus, però el trasbassament de vots, no? I ha fet una campanya que recorda molt a l'Anglada, que vam tenir sí, forma. És a dir, primers de casa, no? Clar, no és nou, jo me'n recordo això, haurien ser les municipals del 10 o del 2010, 11, sí, penso, 11, plataforma per Catalunya. Va treure 67 regidors, no va entrar al Parlament, de xiripa, de xamba, perquè va entrar a la Solidaritat Catalana per la Independència, però va treure 70-80 mil vots, i allà vam tenir sort, perquè teníem un personatge de Torrente com a l'Anglada. Sí, però si hagués sigut el 2, que era aquell que estava al Vendrell, que era metge, era pediatre, anava amb trajo i corbata, parlava, ja tindríem. No? Sí. En fi, jo creia que érem una excepció, i fins i tot l'estat espanyol podíem anar. L'excepció ibèrica existia, que no hi havia extrema dreta, perquè el que va fer l'únic, o sigui, la gran virtut del 15M, en el seu sentit, tot el que vulgueu, és que va obturar. Sí. Pensaven que havia obturat l'entrada de l'extrema
dreta i l'únic que va fer va ser endarrerir-ho. El País Basc no es manté ferm en aquest sentit? El País Basc es manté, sí, i ara mateix les enquestes del 21 d'abril li donen a Vox. Pot tenir un, però s'ha d'explicar molt bé perquè té un, perquè són tres províncies que tenen 25 diputats cada un, Àlaba, Guipúscoa i Biscaya, i el preu a Àlaba, 6.000 vots. I cada cop que van allà se marxen a pedrades. Té una realitat diferent, també. Sí, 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 clar, evidentment. No, però s'ha de dir una cosa, Vox no té regidors al País Basc. No, no, no. Ni un sol regidor. Aquí té 120... Això és evident, però també pot tenir una realitat diferent, també. Sí, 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 com a país, sí. Sí, però han fet molta feina. No, no, jo veig com una... I tant que van fer feina. Sí, sí, sí. Bueno, no, no ho deia per això. Deia en termes democràtics. Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. Però no, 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 no. En tots però... els termes. Bueno, ja, primer motiu per acabar l'Audiència Nacional en directe. Exacte. El David va estudiar Ciències Polítiques a la Universitat Autònoma, però no l'acabes. No l'acabo, no. A diferència d'un servidor que sí que l'acaba per no faria una mare professora de Llengua i Literatura que volia un diploma amb la signatura del rei Joan Carles. Sí. Una primera ràpida mostra del que s'ensenya a la universitat és que tu no l'acabes i jo sí, tu ets molt més intel·ligent que jo. Mm. Val? I la meva pregunta és, d'on treus també tot aquest coneixement que la gent estarà d'acord o no estarà d'acord amb la teva posició política, però el coneixement que desprens és indebatible. Per tant, hòstia, ja té un punt autodidacte. O sigui, tinc, per suposat, si tot té una dimensió col·lectiva. És a dir, bons mestres i bones mestres, sobretot, començant per ma mare, que em tirava llibres pel cap, i després un interès, no? I una inquietud, però també que jo estudio cada dia, vull dir que jo cada dia llegeixo, però, jo cada dia escolto. Però això no, dir l'interès i la inquietud és més important, perquè mon pare, sí, també m'ha tirat llibres pel cap i no ha funcionat. He fet per fer la conya, perquè sí, n'he llegit, però és veritat que has de tenir un interès. Al final has de voler tu. Sí, sóc, sí, com una dieta, com un tot. Així és. I sobretot una intel·ligència col·lectiva. És a dir, jo tinc moltes persones, moltíssimes, no cabria la llista, que són referències per a mi en tants àmbits com hi ha en l'agenda pública, anem a dir-ho. És raro que no els hagis citat, perquè sempre fas moltes cites. Bueno, jo crec que ets capaç d'haver-ho citat a tots. Perquè s'hauria de veure... Perquè m'estic contenint i vinc a autoreprimir. Però cito no per... O sigui, cito per... ara faig broma, per la síndrome de l'impostor, és a dir, perquè si ara dic una frase molt xula... Està bé. Jo cito per reconeixement d'autoria i per demostrar que no som un, que som una multitud. Una mica tirant d'humilitat, no? Sí, jo amb la nostra audiència, jo amb la nostra audiència no cito. Vull dir, colo cites. Clar, clar. Vale? No, Carles, tu dius, tu coles dades i a més no som ni llibres. No, exacte, però bueno. No, no, tu i tots, eh? No. Així és. Et vas veure algun cop president de la Generalitat? No, mai, per sort meva. No? No vas anar-te'n un dia a dormir amb un procés electoral on tu eres el cap visible i vas dir... bueno, ja sabem que les enquestes... menteixen, però no tant com per dir que segurament la CUP pugui tenir les opcions de ser la número 1 a formar govern, però tu vas arribar, no sé, a creure o imaginar o... I t'hagués agradat? Sobretot, tampoc. Però torno al principi perquè hi ha un punt fundacional. O sigui, jo entro d'un dia per l'altre, a candidat de la CUP, i em van trucar el dia abans, jo estava fent la barema amb els meus avis i em van dir... Què fas demà? Qui et va trucar? Qui et va trucar? Pues em va trucar el Marc, un company de la CUP, i em va dir que les assemblees havia sortit el meu nom. Jo no era de la CUP, aleshores. Jo venia més del moviment popular i del moviment sindical. Diuen que aquest tal... Demà fas alguna cosa? Estic trepitjant raïm. I em diu... Pots anar a les llistes? I vaig dir... Sí, home, pugeu-me per allà. Dic, no és per allà. És entre els 5 primers i tens números... I vaig dir, bueno, deixa'm que em pensi. Ah, la primera trucada ja és entre els 5 primers. No, no. O sigui que aquest Marc sabia coses de tu. No, perquè el procediment, si no recordo malament, eren 4. Haurien de trucar l'Albert Botran. Era, les 5 primers anaven per votació en assemblea. O sigui, decidia l'assemblea qui anava i qui no anava. I aleshores havia de decidir si estava per sota l'ordre o per clar. És a dir, tu, abans que et truquessin, ja s'havia parlat de tu i ja anaves a sortir entre els 5 primers sense tu voler. I em deien si podia validar això. I et van portar un comercial a vendre-te el producte. Doncs no ho sabia i em sembla molt guai, eh? I ja està, i només tothom va dir que sí, menys 3 persones que tenien tota la raó del món. L'únic savis. Que eren l'Anna Gabriel... El Gonxa de Vallecas. Ah, sí? L'Anna Gabriel? Te'n recordes els noms, eh? Jo soc molt amiga de l'Anna. No, no, ho sé, però... Manolete, sí. Però m'agrada molt que sent amic, vull dir. Sí, em va dir. T'estava protegint, no? M'estava protegint com a amic. I la meva santa mare, per suposat. Molt bé. Sí, les mares sempre... Fa 10-12 anys de tot aquest potser escenari. Ha canviat molt el David de fa 10 anys, 12 anys del que hi ha ara? Està menys rabiós, menys enfadat, menys... No.
Si la pregunta, o sigui, si sobre el canvi és sobre la indignació... I també personalment, però... O sigui, si fos el mateix, seria una derrota de la vida. No? I de la política, fins i tot. He après molt més, estic molt més convençut que abans, o sigui, molt més... No? El que passa que he après coses, sí, he après la complexitat i les contradiccions de tot, sense renunciar a res, a cap dels objectius. I sóc una mica... menys ingenu, segurament, però he après molt, he après moltíssim, i per suposat ha canviat tot moltíssim. Vull dir, l'escenari és totalment diferent. L'escenari és totalment diferent, i últimament tot es fa per TikTok, vaig dient que estic més desesperat que ahir, però menys que demà, no? O més espantat que ahir, però menys que demà. Això és així. Amb com es va configurar en una part del món, especialment l'occidental. No? Així és. Complexitat també té la secció que ve ara, que és el que això faixa, així que ens anem endavant. Doncs David, benvingut al Que això faixa, vale? Molt bé. És una secció on anirem sortejant l'Audiència Nacional, com esmentaves abans, vale? Una secció en la que s'ha de parlar més fort del que has fet fins ara. Molt bé. És molt més enèrgica. No, bueno, jo vaig ficant els ítems, vale? García Castelló, me recibes, cambio. I el Carles deia que era complexa, però jo crec que si has estat tants anys al Parlament, tants anys sent polític, i sobretot tants anys sent català, te'n sortiràs, vale? Sí. Jo et faré dues preguntes. Et posaré dues tessitures, dues opcions, i tu en triaràs la que més t'agradi, la que menys et desagradi, i justificaràs la resposta. A més, com ta mare et tirava els llibres pel cap, se't donarà molt bé. Estàs preparat? Estic, no, mai estic preparat, però... Però abans de la piscina. Síndrome de l'impostor, let's get it. Estàs bé, estàs a gust aquí, sí? Nosaltres? Estic fantàsticament. Sí? Això no t'agrada tant, Perquè és que el Carles ho fa molt bé, la veritat, el cabron. Una abraçada avui en dia. A qui li donaries? Artur Mas o Carles Puigdemont? Pues, clar, ha de ser binària o puc dir tots dos? Perquè, clar... Jo, un tip vols un trio? El problema és que és una pregunta hipotètica sobre un fet real. Jo ja m'abraço un Carles Puigdemont quan el vaig a veure i ja m'abraço un Artur Mas cada cop que el veig. Ja, vale, sí, aquesta era la fàcil, però veig que ja és més complicada del que sembla. És que et va caure una mica de bif pel tema de Carles Puigdemont, d'Artur Mas, sí. Oi? Sí, va ser que... T'abraçaries amb tots dos? No, em val molt. No, val. Hi ha molta, i també et dedica molta més gent que m'abraço. Però... Sí, home, sí, ja imagino. Sí. Que no només però amb sí, dos. Sí, no, amb tots dos. De fet, fa poc vam estar amb el president Mas de Sant Feliu de Guíxols, amb un acte que ens deien, podeu reproduir l'abraçada? Perquè clar, fareu... No ho vam fer. No. Això no toca. I vam dir, ens van convocar, parlar de com estava... I jo vaig dir, vam dir, no, repetiu-la. Dic, és que... Ha de sorgir. Vaig dir, és un fake, perquè dic, aquest senyor i jo, quan hem arribat, ens hem abraçat. Clar, i estem en posicions antagòniques. I David, justament aquella abraçada és fruit d'un moment. És fruit d'un moment concretíssim. Clar, o sigui, jo ho vaig passar malament. Molt bé, sí, per davant, no, per darrere, sí, pels meus. Sí. Jo crec que internament potser sí que es va qüestionar més que aquella fruita de naturalitat. Però que... tu ets un humà, tio. Sí, sense dubte. I el moment era emocionant. O sigui, la política... Bueno, és un humà o no, ho hauria de dir Carles Sartari. M'he abraçat amb gent a uns camps de futbol, Marc. Ja, però jo recordo, per exemple, que em vaig donar compte... Jo estava fent el recompte, jo estava de voluntari al recompte del 9N, i va passar això, i de seguida... Amb tota lògica democràtica vaig fer un telegram al grup de coordinació de la COP, que són 20-30 persones, i ho dic defensant la legitimitat de la crítica. I vaig dir, acaba de passar això, jo no, bueno, ha passat de forma... Semblant l'olla. No. Ets mamadíssim. Però, perdoneu. No, hi havia aigua. Però, ens abraçarem. Però de sobte m'he donat compte. Clar, quan vaig acabar vaig era 50 mòbils i clar, vaig dir... Tio, i vaig dir i una persona, és igual, em va dir, fes un tuit immediatament demanant disculpes. I jo vaig dir, jo no demano disculpes per ser com soc, vull dir, és un acte humà. Pujat. Això vol dir que avui ens acabarem donant abraçades. Sí, home, i tant, tio. Aquesta era la fàcil, sí, anem ràpid, sisplau. Partit assembleari, vale, ok, sí. Partit assembleari, ho hauries d'haver continuat després dels 4 anys? No, jo sóc molt zapatista en aquest sentit, és a dir, crec en el relleu col·lectiu, crec en la força col·lectiva, crec que a més hi ha un qüestionament de piràmide inversa que forma part de la cultura de la CUP, és a dir, que tu estàs a baix i estàs... Però en aquell moment... Estàs fent la mateixa força que dalt. O sigui, els pobres només tenim dues coses, bueno, tenim unes quantes coses més, però sí. en termes bueno, polítics... Tenim poques. En termes polítics tenim la paraula. I per tant, si tu dius el 2012 que et presentes i que la gent que es presenta només farà una legislatura en un context que era la metàstasi de la corrupció, tu fas això. I punto. Després ho han canviat,
ho hem canviat, ara són dues legislatures. Jo crec que, bueno, o sigui, tu, em sembla molt bé que diguis això. Jo crec que li hagués anat millor a la CUP que hagués seguit una... És possible, jo també ho crec. Sí, no? Jo crec que a la CUP li va anar també de la feina feta, que també reivindico, que no és només les tres persones que estàvem allà, no? Amb Isabel Vallet i amb el Quim, que vam, sinó que la feina que fèiem també era col·lectiva. És a dir, sí, és al final la interfície el que veu són aquells tres, però li va anar igual de bé, perquè va treure 10 o 11, ara no me'n recordo, van ser els millors resultats de la CUP. I per tant, jo crec que és importantíssim en una cultura democràtica prescindir, fins i tot patriarcal, prescindir de la mà del líder, del secretari general, del president, totes aquestes coses. O sigui, jo continuo implicat. Perdona. Vale, sí, perquè hem d'anar... Ja, perdó. Sí, sí. Jo, la vostra trampa és fotre amb vi. Sí. La meva és allargar-me per intentar que hi hagi menys preguntes. Et tinc a la... Te les faré totes. No, jo volia preguntar, tu en el moment que fas un pas al costat, que no és al costat perquè tu sostens que... És baixar la piràmide, no? No, que realment la primera línia està als carrers. Sí, sempre. Això t'has escoltat dir-ho moltes vegades i em sembla que realment és així. Tu igualment notes que la teva ombra és allargada? Tu notes que a l'hora de prendre una decisió la teva opinió influeix més o notes que... És que a mi això m'interessa. És un Adolfo Suárez, no? Exacte. És que era una mica volia anar per allà. Sí, segurament sí. O sigui, més enllà de l'opinió personal, la realitat factual és que a mi em continua sonant el mòbil. Com a analista polític, pues això ja és. No, sí, exacte, el que no es veu, és a dir, quan passa el tema de presons, quan passa... Estic parlant d'aquesta setmana, sí. Tu notes que se't demana consell. Sí, però entenc que, perquè jo sempre he pensat que la CUP és un intel·lectual col·lectiu, és a dir, que hi ha molta gent que pensa... Però segurament hi ha gent demanes... que no rebia missatges en aquell moment. Sí, però a mi avui em demanes per intel·ligència artificial i poder dir la meva opinió, però tenim gent a la CUP que sap molt més, ja, no? Què significa els reptes, no? Les pors, els riscos, l'animalada que s'està fent en plan distòpic. Però clar, això és perillós, perquè el poder és més perillós de prop que de lluny. De lluny ho tens tot molt clar, no? Però quan entres allà, el poder no és hola, sóc el poder. És una trama molt difusa, és una trama relacional, i sortir-te'n és complicat. I a mi em va costar molt sortir. O sigui, jo vaig plegar del Parlament el novembre del 15, no? El setembre del 15. Et sents una mica lligat, sense voler. Jo no vaig sortir fins abans de la pandèmia, fins al 20. O sigui, sentir-me alliberat de les lògiques eren aquestes. Però, en fi, no ho sé. Vull dir que no, que doncs, David, anem amb la següent. A mi m'ha quedat claríssim. No, en sèrio. Sí. Catalunya dins d'un marc federal, estil Alemanya, governat per la CUP, o una Catalunya independent però governada pel PSC? Hòstia, torna i que m'estàs portant el cap. Catalunya, un estat federal, governat per la CUP, vale? O Catalunya independent però governat pel PSC? Ah, molt bona. Molt bona, molt bona. Sí, no és meva, ho sento. és bona. Home, en tampoc és del camp. En criteri... estava mirant el camp a veure si em donava la pista. Quina és la resposta bona? Si això és una pregunta que en els 10 anys de procés me l'han fet moltes vegades. Home, llavors no està bona. I deien la de... No, però ho deien en un altre tema que era... Espanya d'esquerres o Catalunya de dretes? Bueno, és una... No? Sí. I era una mica el dilema. I, clar, jo, en l'apologia de la complexitat et diria, des del punt de vista de la sobirania del país... un país independent, independentment de qui el governa. Perquè són perquè això és democràcia. Ja els farem perdre, no? L'estri és la sobirania. Sí, això és mentida. En l'àmbit, no, que a vegades es parla poc, perquè hem perdut molt la capacitat de pensar d'una Catalunya federal completament, no? Estivada cap a l'esquerra, cap a l'ogia, cap al feminisme. No? Clar, molt en el sentit de que si realment està basada en uns criteris d'esquerra emancipatòria transformadora, sens dubte ha d'estar a favor de la pròpia llibertat. M'agrada la resposta, Del país. A mi un dia me'n recordo la primera entrevista que em van fer així una mica de dir ai, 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 va ser La Vanguardia. I jo vaig dir, no, la independència no és una píndola màgica. Amb la independència podem acabar sent una colònia de Merkel. L'Angela Merkel en aquell moment, un land d'Angela Merkel. Què te la va fer el Víctor Amela o què? No, me la va fer... No. Anava a dir per sort. Ja ho he dit. La meva t'ha molat més, no, llavors? Sí, però jo crec que el debat és demanar-li a la CUP si és del pare o de la mare. Mira. És a dir, clar, és dir-li, tu què ets, de l'emancipació nacional o de l'emancipació social? És que són de les dues coses. Vull dir, o una Catalunya federal que accepti l'autodeterminació de Catalunya o una Catalunya independent que sigui esquerra. Farem el que es diu rizar el rizo. T'ajudaré una mica amb això. República espanyola o monarquia catalana? També pel mateix...
Els catalans no tenim res des del 1400. Bueno, però tu podries ser-ne un, per exemple. Sí. Sí. Jo sóc rei a casa meva perquè visc sol, sempre ho dic. Però el Marc ni això, el Marc dorm al sofà. No, hi ha una monarquia catalana, bueno, és que no sé quina seria, o sigui, com recuperem la nissaga de Martí Lluís. És un utòpic. I la república, o sigui, jo crec que la república espanyola hi ha una part d'independentisme que li dona poc recorregut i en veritat el té. Perquè la república que mai va ser, que és la del 31 al 36, sí, fins que vam fer, no? On hi havia molt debat, la Constitució Republicana debatia en l'àmbit de les nacions si era unitària o era confederal. I una bona part d'esquerra es va dir, no, és unitària. No? I va ser un debat, el gran Joaquim Maurín, no? Que defensava, o Andreu Nin, que defensava la confederació. Com no parís de dir noms, ens enganxaràs de Barça. A més, guarda't els noms per aquesta, perquè ara ve la bona. A quants nens de 9 anys creus que te'ls podries baixar? Quants podries... Fota'ls una pallissa. A quants? Tu contra quants, sí. A quants nens de 9 anys? De 9 anys. La fiquem, hòstia. És una unitat de força. Ara riureu, perquè jo que vinc de l'esquerra INDP, i soc de l'esquerra INDP, però també tinc una singularitat, és que vinc de la desobediència civil pacífica i no violenta. No, però és una unitat de força. Contra quants podries? Pel teu estat físic, més o menys. Amb la ingesta de vi que porto? Sí. O sense no, sense, de... sense. No, com et sentis millor. Sense, com, 8 pequeños Nicolás. Tu fent uns... L'Albert Botran va dir dos, ho dic per si. Tu com allà dos, fent uns barcos. No, jo cediria completament. Amb la infància, infància s'ha de cedir sempre. Vale, cediries. S'ha de protegir. S'ha de protegir la infància sempre. Hòstia, David, sí, que et fotrien una pallissa avui dins espanyols. Espanyolistes? Vuit pequeño Nicolás trepitjant-te la cara. Fem-ho, donem-li armes. Amb nens de 9 anys, però tu amb una sandàlia. Ma mare n'encertaria diverses, tu? Home, jo la sandàlia tinc molta punteria. Sí, clar, és que les mames porten molt això. Amb una sandàlia, quants? No, jo crec que amb una sola, amb un sol revés, 7 de cop. Vale. Ara, a Rodrigo Rato el vas tombar i sense fer-la servir quasi. És molt curiós perquè jo... O sigui, jo algun dia, us confesso una cosa, algun dia moriré com vosaltres. Sí, perquè memento mori, però jo moriré i seré el que li va tirar una sandàlia de Rodrigo Rato que mai li vaig tirar. Exacte. És que no li... Jo li vaig ensenyar. Jo t'anava a dir que només ensenyant-la el vas tombar. Això és guerra psicològica, cau tècnic. És veritat que ell sembla un nen, perquè de cara i com no, això... I mentalment. Però de nou, però... sembla una mica més petit. Llavors, és una de les meves grans funcions de la vida. Un dia al lavabo, quan em vaig donar compte que jo no era Muhammad Ali. Això passa. No aconseguiu... Soc un home de tòrax caigut, com podeu comprovar. El Photoshop me'l puja. I lleugerament antiprim. No aconseguir l'objectiu o aconseguir-lo amb violència? El com és el que... El com condiciona el que. Per tant, sense violència. Excepte, perquè tot, o sigui, tot té límits i tot té excepcions. Però rebem violència nosaltres també. Ara vaig aquí. Per mi la violència mai és una opció. És una imposició. És a dir, el gueto de Varsovia, l'única opció que tenien al 40 era aixecar-se en armes contra el nazisme. Les dones kurdes a Rojava, l'única alternativa que tenen és aixecar-se en armes contra la tirania no fem la de Jesús, no? De ficar l'altra alta? No, jo sempre ho he dit, per mi, mentre pugui escollir, no escollir la violència. Quan només tingui la resistència armada com a única forma de sobreviure, jo lamento molt, i m'importa molt poc a l'Audiència Nacional, la lluita armada ha sigut imprescindible i necessària molts moments en la història de la humanitat. Molt bona resposta. I sense maquis, molt millor que la pregunta. Sense resistència antifeixista, no hi ha derrota del nazisme. I el meu heroi és un senyor que es diu Leo Trepper, que és jueu i és polonès, que combat amb les armes el nazisme. Ho tenia tot, el Leo. Ho tenia tot. No, Leo i polonès. Mira, parlant en clau Barça, guanyar Champions i que marxi Xavi, o no guanyar-la i que Xavi es quedi. És que jo soc el Rayo. Ja, ho sabem que ets bucanero, però com a bucanero, guanyar Champions i que Xavi es quedi, guanyar-la i que Xavi es quedi, o no guanyar-la... No sé ni el que he dit, ja vaig begut. Mira, quan parlaves de fa 10 anys, què ha passat? No. Guanyar la Champions i que marxi Xavi... Et vaig respondre i em mullaré. Però quan fa 10 anys dèiem, has canviat molt, he après moltíssim, que torni Pep Guardiola.
Molt ara bé. Sí, ara sí. El coneixes personalment? Personalment, una relació excepcional. Va, en sèrio o no? Sí. Parleu sovint de com està el món? Sovint, no. Parlem sovint. Sí? Sí? Ens intercanviem... El Pep és un tio que li agrada. Ens intercanviem llibres. Molt bé, hòstia, tio. Que ja ens intercanviem llibres. Tinc pendent de Manchester, vaig estar a punt d'anar al febrer. Nosaltres coneixem un tio que es diu Lou Martín, que et portarà i fliparà. Bueno, amb el home, home, no? Que el conec. Nois, vosaltres, va, que ja acabem, que li acabo ja. No, no, dic... Llàstima que no tinguem llibre perquè li passis el nostre. Vosaltres dos, que la vostra opinió m'importa. Guanyar Champions i que marxi Xavi, o no guanyar-la i que Xavi Champions fos. Guanyar i que marxi molt lluny. És important pel club i pel país. Sí. Clar, no, no, és que Xavi molesta, no?, una mica. No, sí, no. No. Jo l'única frase del Barça que sempre em reconec i identificat i li dic que l'Anna Sallés, la estimadíssima companya de Manolo Vázquez Montalbán, que fa 20 anys que ens va deixar, culer, no?, inclaudicable, és... L'exèrcit desarmat de Catalunya, sí, es diu Barça. Exacte. Per tant, sí, això, jo, si m'has de dir que guanya la Champions, armat, sí, que guanya la Champions, per suposat. Dues i acabem. Una, parlant de sexe oral, donar plaer o rebre'l. Ah, les dues coses. Sí? No, bueno, m'agrada. No, sí, sí, normalment tothom diu... S'ha de triar, en el joc, Pip, és molt intel·ligent, però... Jo crec que la lògica, o sigui... La lògica, no, no hi ha plaer d'un sense plaer en comú. Per a tant, mi ho estic d'acord. Jo t'explico la meva pràctica, doncs, m'encanta rebre'l, no us ho negaré, i m'encanta donar-lo. A mi també, és que cada cop més, que ens fem grans, agrada més donar-lo, quasi. Sí, bueno. Sí. Per acabar... Jo crec que ser un factor de plaer a vegades és molt més plaent que ser l'objecte... Clar, dius, serveixo per alguna cosa, com a mínim. Sí, sí, clar, sents útil. No és algun inútil. Sí, sí, sí. No? I per a acabar... més, portem 2.000 anys de patriarcat que cal capgirar d'alguna manera. Sí, sí, sí. Per acabar, pensa en algun amic que tinguis, en algú que potser t'intercanviïs llibres o alguna cosa així que et vingui pel cap. A qui convidaries a la Riota? Ja sigui per putejar-lo perquè vagi bé. En algun amic, amic. A la Concepció Garay. Sisplau, l'estimo molt, eh? A mi em fa molt de riure. No, no, a Guardiola, no? No el veus aquí? No, vull dir. Jo a Guardiola ho intento, si voleu. No. Si volem. Sí. A mi em fa molt, Guardiola. Tio. Ja, també em feia por el David. Es defensa molt millor que jo, sens dubte. No. Està convidat aquí. I ara, com que és època d'eleccions, aviat, ens anem a repassar una miqueta tots els perfils que tenim. Per tal de guiar una mica els nostres oients, avui amb l'ajuda de David Fernández, el Marc farà una mica un perfil de candidats. Un perfil sense saber res. Molt bé. Aleshores, després tu sí que m'agradaria que fes una valoració teva, no basant en el que jo diré, que evidentment no estarà bé. Així que, si us sembla, ens anem endavant. He decidit convocar eleccions al Parlament de Catalunya amb l'objectiu que Catalunya es pugui dotar d'un govern amb molta més força. Ens anem al primer candidat. Sense dependència dels immobilistes. Nom. Pere Aragonès i García. Descripció. En termes d'animació infantil, podríem dir que si li fiques una dessuadora amb caputxa i una motxilla a l'espatlla, sembla un personatge de la sèrie La Banda del Patio. En termes cinematogràfics, seria Frodo Bolsón, un home petit a qui li han encomanat dur el pes d'una gran càrrega a sobre per tal de destruir a un enemic molt poderós, però bastant tonto, la veritat, que si sap, gràcies a la segona i ben acompanyat d'algú amb el coratge de Sam Segat Gamgee, pot arribar-ho a aconseguir. Lloc de naixement? Pineda de Mar, municipi del Maresme, municipi que rep aquest nom perquè fa frontera amb el mar Mediterrani, perquè és una zona on hi destaquen els pins, arbres molt alts, cosa que fa que Pere Aragonès també destaqui molt en el paisatge, perquè si el veus passejar per allà sembla un capítol de David el Nomo. Data de naixement? 16 de novembre de 1982, Dia Internacional del Flamenc, del Patrimoni Mundial i per la Tolerància, comparteix dia de naixement amb Tiberi, emperador romà, José Saramago, Premi Nobel de Literatura Portuguès, i amb Héctor Cooper, futbolista i entrenador argentí. Jo em quedo amb Saramago. Sí, no, des de luego. Curiositats? Bueno, en aquest cas, curiositat biogràfica, el seu avi patern era empresari hoteler i textil que es va forrar de collons durant la dictadura franquista, fundant l'empresa industrial Aragonès S.A., que impulsaria la construcció del Taurus Park, l'hotel més gran d'Espanya en aquella època, i com el seu nom indica, hauria ser una mena de Jurassic Park ple de dinosaures també de l'època. El figura de l'avi Aragonès també va ser alcalde de Pineda de Mar per Aliança Popular, actual Partit Popular, i molt bon amic, pel que diuen, de Manuel Fraga,
Quan va morir d'un accident de trànsit, va deixar d'herència l'imperi hoteler als seus fills, el pare i el tiet del Pere Aragonès, que continuarien la professió d'empresaris hotelers. En Pere Aragonès, el 1998, no sabem si sota l'efecte de moltíssims porros o amb l'intenció de follar molt, va decidir militar a Joventuts d'Esquerra Republicana de Catalunya, GERC. Dos anys més tard, el 2000, es va afiliar a Esquerra Republicana de Catalunya. Formació? Va estudiar dret, al contrari que Pablo Echenique, que ho va fer sentat a la Universitat Oberta de Catalunya, màster en Història i Economia a la Universitat de Barcelona, i va ampliar els seus estudis en polítiques públiques pel desenvolupament econòmic de la Universitat de Harvard, on espero que li diguessin Peter. Peter, ja. Cosa que segurament, segurament. Vida laboral. Polític, professor d'universitat i jurista. Partit que representa? ERC, Esquerra Republicana de Catalunya, també coneguda com ERC, depèn de si tint eressa o no Catalunya. Candidatura. Actual president aspira a un segon mandat després de consolidar-se el 18 de gener amb aquella abraçada tan entranyable com escenificada amb Oriol Junqueras. El fracàs amb la negociació pels pressupostos han fet que es precipiti aquesta revalidació per la presidència, que a priori el partit esperava esgotar el febrer del 2025. Pere Aragonès. Tinc una pregunta per tu, Marc, primer. Sí. Hòstia, em sembla un tio molt bastant preparat. Sí, Tot això, tot aquest estudi... Sí, és amb els diners de tot aquest feixisme? No ha arribat a tant. No m'he investigat tant. Segurament. El David, una valoració una mica... Hòstia, com aterro això, ara? No, què et sembla? Què et sembla, Pere Aragonès? Sí, és... Pot ser molt banal, eh? No. Ja, que... Anem al torró. És el candidat d'Esquerra. Esquerra no és tan monolítica com sembla. Mm. Vull dir que en aquesta especial legislatura, que té un punt de partida, que és la primera vegada que Esquerra torna a la Generalitat de Catalunya, i això, termes històrics, ara suposo que perquè deia alguna veritat, ha arribat l'elixir màgic. El raïm. Hòstia, jo quan vaig escoltar la roda de premsa vaig dir que no van donar eleccions, saps? Però no tenia molt més marge, Cap ni un, jo penso. L'únic que penso és que el càlcul creix és si has d'aguantar la legislatura fins al febrer del 25, amb una etxa sequera pel mig, no? O sigui, les millors condicions papilla, no? Per no fotre una galeta són ara. Perquè és que és una decisió cada mes que passi... És una mica quan Pedro Sánchez les anticipa, també. Ja que estem en espai distès. Sí. Jo, el Pere Aragonès, el vaig conèixer quan parlàveu als anys 90, el tio Canya del carrer Ciutat, que crec que es deia Ragumi, quan continuava per Barcelona. Ja buscarem quins locals hi ha per allà. No, que no els locals de les Joventuts d'Esquerra Republicana. I allà vaig conèixer el Pere. No? I què tal com a persona? El Pere com a persona, en distància curta, és una persona educada, és una persona que econòmicament jo crec que... També educada. També educada. No, ara soc crític, que crec que té una excessiva influència del masculí, perquè quan estaven junts, quan Junts existia, quan Junts era Junts per Cat, per Cat, doncs estaven Junts a la conselleria, no? O estaven molt a prop, vull dir que treballaven en àmbits econòmics. Però, en fi, no. Ell ha fet l'aposta, ja ha guanyat la partida dins d'Esquerra, perquè Oriol Junqueras continua manant, movent els fils. Manant molt. Però em va semblar molt, és a dir, tot el tema del Hard Rock, que un casino comprometés, ara m'he fet vell, perquè això no ho diria fa 10 anys, però uns pressupostos, tal com està el país, en tots els àmbits, amb 43.500 milions d'euros... S'havien d'acceptar. Jo l'endemà, i ho dic a partidàriament, és a dir, jo crec que primer, que la lluita, els pressupostos no està al casino. No. El casino, ja us dic jo com a membre de Ecologistes en Acció Catalunya des de fa molts anys, que es guanyarà als tribunals. Sí. Com s'han guanyat, i guanyarem d'aquí 5 anys tants conflictes ambientals, perquè, en fi, és que només la moratòria de la sequera, no? I també diria una cosa, que realment fa xantatge al Hard Rock, no és per Aragonès, ja que és el PSC. Sí, i era tan fàcil com dir ni PSC ni Comuns, o sigui, la lluita pel Hard Rock continua, és un debat de país, però no comprometem els pressupostos. Però crec que la calculadora electoral ha atropellat tothom, vull dir, les gent ja estava amb el calculador electoral i ja està. Però no, jo amb el Pere, perquè a més també aquests anys per circumstàncies actuals, jo estic a Òmnium i tot, i he parlat alguna vegada sobretot de temes especialment vinculats a temes antirepressius, i crec que la sensibilitat la té, però estic bastant d'acord amb el que... Anirem al segon, que t'agradarà, però després recorda'm que et pregunti per Viggo Mortensen, sisplau, perquè m'interessa bastant. Ens anem al segon candidat. Cataluña no necesita ni candidatos, ni inventos, ni experimentos.
necesita un presidente con un gobierno fuerte para pasar página y prosperar. Nom. Salvador Illa Roca. M'agrada molt perquè té nom de centres comercials. Llàstima que els seus pares no li posessin de nom esplau. Una cosa que va... Descripció. Que està guapíssim. Descripció. En termes infantils seria Felonius Gru, de la pel·lícula d'animació Gru, mi villano favorito. Miquel Iceta seria un mínim. A la pel·lícula d'animació Felonius Gru volia robar la lluna i en aquesta pel·lícula, que són les eleccions de Catalunya, Salva Gru Illa vol robar la presidència. Si no heu vist la pel·lícula Gru, perquè sou persones adultes no disfuncionals, us podeu imaginar un senyor que ven taüts i us farà una idea molt ràpida del personatge. Llocs de naixement. La Roca del Vallès, municipi del Vallès Oriental, només conegut pel centre comercial La Roca Village, construïda per ella en el seu primer mandat, per cert. Ah, sí? Sí, un poble on el teu veí de baix es pot dir Vans, Quicksilver, Levi's, Pepe Jeans o Nike. Curiositats. Li agrada l'agricultura i anar a recollir verdures i hortalisses a l'hora del seu pare. Amant del running, surt a córrer pel passeig marítim, on suposo que, veient el seu estat físic, deu tenir una mitjana a l'aplicació Strava de 200 metres l'hora. Pagaria bastant per veure-la amb les malles. Bastant. És aficionat del Real Club Deportiu Espanyol, com no podia ser d'una altra manera, i li agrada escapar-se a la Costa Brava. Com tampoc podria ser d'una altra manera, data de naixement. 5 de maig del 1966, Dia Internacional de l'Asma, de la celiaquia i de la batalla de Puebla a Mèxic. Comparteix dia de naixement amb Karl Marx, pensador, sociòleg, filòsof i economista alemany. Bastant curiós. Joan Verdú, futbolista català de l'Espanyol, que ha acabat, com no podia ser també d'una altra manera, jugant a la Kings League. I a Amadel, cantant britànica. Formació? Va estudiar a l'Escola Pia de Granollers, llicenciat en filosofia a la Universitat de Barcelona i màster en economia i direcció d'empreses a la Universitat de Navarra. Vida laboral. Polític, comença com a regidor de Cultura a l'Ajuntament de la Roca del Vallès, afiliat al PSC des de 1995, acaba investit com a alcalde. El 2005 abandona l'alcaldia al ser nomenat director general d'infraestructures del Departament de Justícia de la Generalitat de Catalunya. El 2009 es passa al sector privat sent director general de la productora audiovisual anomenada Cromosoma, que fa gràcia perquè justament és el que sembla que tinguin desaparellat alguns del seu partit polític. Partit que representa? PSC, Partit Socialista de Catalunya, és a dir, PSOE, els mateixos que tant poden estar a favor de l'amnistia com del 155. Candidatura? El cap de l'oposició afronta una candidatura de segones oportunitats. Jo personalment espero que les vagi tan bé com em van a mi amb la meva exnòvia. Parteix com a favorit a les enquestes, però pot tornar-li a passar que tot i guanyar no arribi la majoria. Tot dependrà de l'impacte Puigdemont i el Cascoldo, jo penso. En el nostre got, Salvador Illa Roca Village. No? Sí, no, és una marca. O sigui, podria ser una marca. Home, jo crec que té bones cartes. Sí, no? Guanyarà les eleccions. Tinc la... sí, o sigui, un país en 54 dies no canvia tant. Ja. Però ell és capaç de no jugar-les bé. Eh? No, però jo crec que no li anirà tan malament com alguns desitjarien i no li anirà tan bé com alguns del seu partit creuen. És a dir, això dels 45 del Maragall no ho faran. A mi... Jo em vaig enfadar molt com a, no? O sigui, de pensament. Sí. Però cada cop que va estar molts anys, aquest darrer cicle, que ha sigut molt complex en molts sentits, però va estar moltes rodes de premsa dient no hi haurà ni amnistia ni autodeterminació. No perquè ho digui jo. És que el discurs sinó perquè... la societat catalana no ho vol. I jo sempre contestava a Sergi Roger, és que això és mentida. És que el 80% del CEO està a favor de l'amnistia sí. I el 80% sí. Està a favor d'un referèndum, no? Però... El coneixes personalment? Perdona, és que això m'interessa moltíssim. I jo em vaig reunir amb ell, i a més, me'n recordo perquè un dia em va dir podem fer pública la reunió? I dic, la pots fer pública quan et consideris. Jo estic... No. Perquè vaig anar amb la meva estimadíssima Carme Forcadell, com a expressa política, i jo estic a l'acord social per l'amnistia i l'autodeterminació, és a dir, un acord que defensa no, la superació de les conseqüències de la repressió, que és l'amnistia, i la superació democràtica del conflicte, que és l'autodeterminació, i el vam veure al Parlament, i haig de dir que la reunió va ser educadíssima, que no va durar 5 minuts, o sigui, va estar molta estona parlant dels problemes que teníem no, com a país, de que generaven 7 anys o 6 anys, en aquest cas, de repressió, i al final ell, després ens va dir, això és públic, nosaltres som agenda pública, vull dir que si venim, i va ser molt... Ell és com el Partit Socialista, generalment, és protocolari, segurament, vull dir... És una mica que d'avient, segur que amb tu es portaria... No està tenint un paper fàcil, vull dir, al PSOE. No, però... Ells tampoc ho fan bé. No, evidentment que el no. Problema és, estan... El problema és...
Mira, ara que parlem de política, fa poc, a RAC1, ara que parlàveu d'això, jo he viscut en els darrers dos mesos com ve el Pedro Sánchez a RAC1 amb el Basté. Sí. Es va parar el món allà. O sigui, quan va arribar Pedro Sánchez, l'ocupació militar de RAC1 de tota la planta 15, que el Basté ho va dir per antena, era impressionant. Però hi havia igual, no és que exagero, 50 persones. El Pedro quan va venir Pere Aragonès, pues eren 10, 12, però el cap de premsa, el que fa, ja saps, era una cosa... Però, clar, el PSC és una cosa i la contrària. I jo, a casa meva, que votaven socialista, o sigui, van votar socialista només el 82, com la gran esperança vermella, i va ser la gran frustració. No? I tinc un amic andalús extraordinari, que és el Diego Cañamero, que sempre diu, del Sindicat d'Obreros del Campo, de Marinaleda, de la Sierra Sur de Sevilla, que sempre diu, és que no li hem de dir mai més el PSOE. Se li ha de dir la PSOE, com una multinacional. La Renault, clar, la Fiat, no? La no sé què. Perquè ni la S ni la O. I de fet, jo sempre he après a casa, que som migrants, venim de Zamora i de León, Sí, famós. Que la gran... Ho he llegit a la Viquipèdia, està bé, això, no? Això és correcte. El PSOE sempre ha sigut el gran flotador de l'Estat. És a dir, sense PSOE, el que ha passat els darrers anys, o sigui, ha sigut el gran... I això em sorprèn molt del poder judicial, militar, policial. El Rubalcaba ha sigut el gran artífex de la durabilitat de la unitat d'Espanya durant molts anys, no? I ara és l'autèntica... O sigui, si això dura 40 anys més, l'actual model d'Estat, que per mi és caduc, és unitarista, és moltes coses que ara no faré el míting, és perquè això ha sigut un gran, no? Però, de la David, permanència de l'Estat. Tu creus que a nivell polític... A nosaltres, per exemple, ens aniria millor sense PSOE? O ens hagués anat millor durant molt de temps? O potser també ha frenat una mica? Ja, potser ha fet un equilibri, en certa manera. Ah, sí. Jo crec una mica de balança, en l'era del cacacolopedopis, de que els parlaments són platós de la pitjor televisió. Però platós per tu també, David? I de que no hi ha pensament endinsar-se en la història del socialisme català, en el que va ser el moviment socialista català de Serra i Moret, en el que va ser el PSC reagrupament, en el que va ser el PSC congrés. O sigui, com s'arriba a fer un PSC i com el PSOE acaba capturant, no?, la tradició catalanista del moviment socialista català, és important saber-ho. O sigui, i a mi una de les persones més brillants de la transició és Pallach, no?, que va fora, vull dir, bueno, mor, malauradament, però altres coses haguessin passat, i després tens un Miquel Iceta que porta 40 anys des que va entrar al gabinet, no? O recordeu-vos que quan comença... Quan amb Zapatero, el senyor... Ai, com es deia? El Josebo, no? Se'n va a Hospitalet i li diu a Corbacho, montamos la Federación Catalana del PSOE, que va arribar a existir a finals de 70, i eren una cosa petitíssima, ultraespanyolista, i que l'únic interès era la unitat d'Espanya. No? Per tant, a mi el PSC sempre és que una cosa és una Alicia, no?, una Alicia Romero, que tu l'escoltes, sí. I jo l'escolto, l'Alicia, però després em posen el Collboni i apago la tele. Clar. És una cosa i la contrària, saps? És un all-coach party. Bueno, és que el PSC i el PSOE, sí, exacte, em quedo amb això, sí. És una cosa i la contrària. Així jo és. Parlo moltíssim amb el Joan Major, ara té 80 anys, exministre d'Indústria amb el PSOE, amb el primer, de Felipe González, escriu a l'Ara, com tots sabeu, és un tio brillant en el seu àmbit, en el tema de polítiques industrials, de polítiques d'intel·ligència artificial, un tio superinquiet pel món, que firma els manifestos per l'amnistia. M'encanta quan dius com tots sabeu. No, perquè ho sabeu, o jo coincideixo moltes vegades amb la Montse Tura, no?, en algunes trobades. Sí. Hòstia, ens entenem en tantes coses. No? La Montse Tura ja tenia aquest perfil. El titular és que David Fernández és socialista. Bueno, no, jo soc socialista. Participo d'un projecte que es diu CUP, que defensa la reunificació dels països catalans independents, socialistes, feministes i ecologistes. Anem al tercer, David, si no t'importa, i després ja continuem, que el Carles Atxell fa una entrevista. Som-hi. Jo sí que voldria, després d'haver escoltat la seva compareixença, recordar-li al president que qui tenia l'obligació d'articular una majoria suficient per aprovar els pressupostos de Catalunya és ell. I el que té, de moment, és una minoria absoluta. Nom. Jessica Albiach Satorres. Descripció. En termes infantils seria la Pippi Landstrom, dona forta i creativa envoltada d'alguns animals.
En termes cinematogràfics, seria Mila Jovovich a la pel·lícula El Quinto Elemento. El seu paper igual estava bé en una altra dimensió, però la nostra no sé si arribarà a ser el cinquè element. Lloc de naixement? València, terra de taronges i amics de Vinícius Júnior. Data de naixement? 29 de maig de 1979, Dia Mundial de la Salut Digestiva, Dia Nacional de l'Estudiant a Equador i Dia Nacional de la Carn a Uruguai, dia que deuen celebrar enèrgicament els de la Societat de la Nieve. Comparteix dia de naixement amb Dante Alighieri, poeta italià, John Fitzgerald Kennedy, expresident dels Estats Units, i Lara Álvarez, periodista i presentador de Supervivientes, que per cert l'han substituït amb una IA. Fa molta por. Fa molta por, sí. Formació? Diplomada en fotografia, titulada en Ciències de la Comunicació, màster en màrqueting polític, estratègia i comunicació política. Vida laboral? Periodista, política i fotògrafa, ha treballat de fotògrafa al Festival d'Arts Escènics de Tànec i per Amnistia Internacional. Partit que representa? En Comú Podem, Podemos, CatComú, no ho sé la veritat perquè tots són a penya progre que volia canviar el món i s'ha acabat fotent la polla del capitalisme des del cul fins a la gola. Són una mica com la cadena de televisió La Sexta, Jordi Évole o Ramoncín. Candidatura? Ha guanyat protagonisme el partit des de la marxa de Xavier Domènech, que és amiga i persona de confiança d'Ada Colau, l'exalcaldessa de Barcelona, que va aconseguir que la ciutat Condal semblés un al plató del Gran Prix, i ha estat la cara visible del veto als pressupostos amb una ferma posició en contra del projecte Hard Rock, que ha provocat les eleccions, podria conformar un tripartit d'esquerres. Oh, quantes coses. Moltes coses, sí. Sí, o sigui, jo... Sí, l'única previsió electoral que tinc, abans de parlar de la Jèssica. És la patacada? No, és que estarem o al mateix lloc o en un lloc pitjor, però les probabilitats d'estar en un lloc millor són impossibles. Sí, o sigui, no existeixen sobre el paper. És a dir, o reproduïm o tornem al cap del carrer, no? I hi ha unes quantes, o sigui, que el PSC guanyarà les eleccions, a mi em sembla que és una obvietat, sí. Però el debat de veritat és doble, és qui quedarà segon, clar, si exacte. Junts o Esquerra, i si hi haurà majoria independentista per articular una legislatura. Jo crec que Esquerra. Jo no ho sé, perquè no sé valorar l'efecte que suposo que arribarem al candidat Carles Puigdemont, però mireu com és la política quan la fas de prop. Jo, per exemple, a la Jèssica tinc una relació excel·lent, jo a la Jèssica l'aprecio moltíssim. Però t'abraces tant com a Carles? A l'espai polític no tant, o sigui, crec que el iolandisme... Hòstia, ara em faré amics ara mateix. Espera, que haig de pensar si demà matí em vull aixecar amb ressaca o no. Sí. Política, de l'altre segur. No, és com una nèmesis, no? La híbris i la nèmesis, la desmesura i el retorn. Però, o sigui, tant que criticaven algunes pràctiques de Podemos per hiperpersonalisme, no? I sí, què estàs fent? Sí. Què és sumar? On està la democràcia interna? No? I aleshores, jo crec que ara posarem un compromís a la Jèssica. I el meu estimat Jaume Senso. No, és igual. Sobretot perquè és el meu advocat. Cap problema. No, venen la setmana que ve els dos. Però jo amb el Jaume, que m'he discutit molt del cicle polític que hem viscut, d'on estem ara, del risc d'esfondrament que existeix en termes reals democràtics, és a dir, Meloni governa a Itàlia, Orban a Hongria, ja veurem què passa, no? A l'Eliseu amb Marine Le Pen. Però jo sempre li dic al Jaume, ja que vam coincidir, en un moment vam coincidir, gent propera de la CUP, a les places, al 15M, dir, les places continuen estant allà, no s'han mogut de lloc. Estan plenes de coloms. El que ens hem mogut són nosaltres. Sí. I això és una reflexió. Sí. Hi ha un epitafi de Pedro Pacheco per tornar a l'autoparòdia de la cita. Cites a Napa o no? Que diu, ja situa. A Napa? Aquí? A Napa. No sé bueno, a la universitat, a qualsevol lloc i tal, et fan citar a Napa, d'una manera molt concreta. Ah, no, jo cito Chicago. Ja sé què vols dir. Jo, a la meva època, sabies de citar Chicago, que era Chicago, Illinois. Carles 92, no? I aleshores l'obra és referenciable. És més gangsta, com deia Gutxan. Sí, i Pedro Pacheco deia, ya somos todo aquello contra lo que luchamos. És dura, eh? És dura, diu. Parlem, sobre casa. Ens anem a l'entrevista i seguim aquest programa que durarà anys. I tres denúncies de l'Audiència Nacional. Això segur. Home, no em feu això. No em poseu l'en Andreu, que em poso a plorar. Així és. Mira, felicita'l. Tècnic de la... Això no ho diu. Això no ho diu la Viquipèdia, però coneixem coses de David. El nostre tècnic. David, quin ha sigut el teu pitjor moment? O el moment que has passat pitjor a la teva vida política? Passar per la Riota. On t'hagin tremolat les cames, on t'hagi vingut la por a la nit, on hagis dit, hòstia, alguna experiència, algun... En termes polítics o en termes humans?
van lligats, potser, en el teu cas? No, no. O sigui, portes la lluita molt a dintre. Jo et responc, i si em dius no, per què t'ho dic? El pitjor moment és, com recordareu, el gener del 2013, portàvem 20 dies al Parlament, es vota aquella primera declaració de sobirania, sí, on la CUP decideix ja, comença a acostumar al país a allò de un vot a favor i dues abstencions, un sí crític i un no càustic o un no incrèdul. Allò va generar moltíssima tensió, no dins la CUP, que també, sinó fora. Jo vaig rebre 4.200 correus dient voteu que sí, no sé què. Però mentre estava discutint això, que és política i que és gestió de la contradicció i de la complexitat, perquè nosaltres el que teníem era desconfiança. Exacte. O sigui, penseu que la legislatura anterior governava Convergència amb el PP. Exacte. Això és el que està passant. Així és, així és. Bueno, quan jo estava decidint què fèiem, com ho gestionàvem, tot això en equip, vale, que és el pitjor dia de la meva vida en molts sentits, i no només polítics, m'escriu una amiga de l'ànima i em diu s'acaba de suïcidar el Cisco, que era un dels meus millors amics. I tot em va semblar... Tan banal. Tan banal, que de fet em vaig aixecar i me'n vaig anar. Hòstia, vale, volia dir això, perquè no volia gens de morbo. No per ho dic perquè tots fem processos de dolor. No, però no per res. O sigui, no va acabar amb la seva vida per res, d'aquest tema. La reflexió que executa és que els mals de panxa de la feina, perquè en el teu cas era feina... Políticament ho passo... O sigui, ara, si passo del terme humans... Per mi tot és política. Sí, perquè, també, a més, tu... El suïcidi del Cisco és un terme polític. És una qüestió política, també. Però ho he passat malament moltes vegades. Ho he passat malament... això sempre els meus amics de la CUP, que jo sempre dic la broma de al suelo que vienen los míos, no? Jo vaig criticar obertament en el seu moment perquè ho vaig passar malament quan no es va votar a favor a Jordi Turull, perquè em semblava un acte d'inhumanitat, pràcticament. Un tio que sabies que se'n va a la presó, diu, bueno, que se'n vagi a la presó com a president de la Generalitat, perquè estàs muntant un conflicte democràtic brutal. No? I no vaig entendre-ho mai. I a més és autodolor, perquè no és el dolor que jo patia, és que després em vaig sentir molt culpable i molt responsable de no haver-ho fet públic abans, de dir, no? Perquè jo no vaig fer res, jo estava fora, no? Però em vaig dir, hòstia, per què no dius les coses quan les has de dir? No? David, i per aquest respecte, no? Pràcticament sagrat, no? El que decideix... Una pregunta, perquè et sembla polític també, el del tema del suïcidi, d'aquest del teu col·lega? Per què polític? Home, perquè... Jo em vaig marxar de casa als 17 anys, amb tot el suport de la mare, i la primera persona que em va acollir és el Cisco, al carrer de la Llibertat, us ho diré, 44 de la Vila de Gràcia, i allà vaig tocar la llibertat amb tots els dits, però els malestars que generen el capitalisme, els malestars i els trastorns de salut mental, que no estan vinculats... És política. L'altre dia estava... Ho haig de fer. El dimecres vaig anar a un acte convidat per un amic estimadíssim, que es diu Ciro, a presentar un llibre que es diu Desmesura, que és sobre la bogeria, on parlava el Nando, que és una persona que té diagnosticada, no?, una bogeria, i va dir... Ens va fer un exercici interessantíssim. Ens va dir, poseu salut mental a Google i imatges. I tots són el cap... com ple de fils, de nusos, d'ocellets, sí, de plantes. Diu, no? Mr. Wonderful, una mica, no? Com si no hi hagués un context i un entorn que provoca determinades coses. Podrien ser altres coses. O que agudits, però tot és com un problema personal. I va dir, i ara poseu bogeria. I bogeria eren imatges dark, no, dark Vader. Dark Vader trash metal, saps? I, hòstia, i ens va fer pensar moltíssim. I clar, és l'entorn social que provoca aquest. Tanco, però perquè la salut mental per mi és política. Has estat un corcó en molts moments de la teva vida política, com per exemple en comissions, etc, i sota el gran moment que és el del Rodrigo Rato, que se't recorda la seva, vale, parlàvem a fora, i hem preparat una seccioneta que es diu Calçat còmode, pregunta incòmoda. Saps què és això, David, que veurem aquí a la nostra pantalla? Un guiri. Sí. Això és el que fan... Probablement alemany o sí, britànic. Sí, sí, sí. Això és el que fan sobretot els turistes, sí, que venen molt, del nord d'Europa, com a símbol d'humiliació i despreci cap als peus catalans. La xancleta amb mitjons és el símbol més representatiu dels problemes que comporta l'accés de turisme, contaminació, increment dels preus de la vivenda, l'ocupació d'espais públics
o el mal duix que em provoca veure algú amb unes xancletes d'aquestes brasileres amb els dits del peu lluitant contra amb el mitjó per encaixar-lo la puta tira aquella que a mi... És veritat. A mi se'm trenca només de mirar-la. No, perquè tropeces amb d'això i estàs fora. Però ells no se'ls hi trenca mai. No, mai. Tens por, David, dels efectes que té l'allau de turisme comple sobretot ciutats com Barcelona? Per suposat. Sí? Hi ha uns efectes devastadors. Hi he viscut a Gràcia, he nascut a Gràcia, hi he viscut a Gràcia i he vist com els meus veïns passaven de ser la Puri i la Carme a ser pisos turístics. I de sobte, que la culpa no la té el turista que venia. No, al final vaig demanar 50 fulletons de la Sagrada Família perquè estava allà al carrer Tordera i a Gràcia i anava fent... Però sí, i fins i tot crec que hi ha... Per no citar només gent de la CUP, gent com el Miquel Puig, que és una persona que és liberal en termes econòmics, que ha criticat completament el model. És com la marabunta, i s'ho emporta tot per endavant. I Lisboa, que ho vaig llegir l'altre dia, està buida. Sí, Lisboa ja no té veïns, perquè la gent ha marxat. I tots són Airbnb. I a més, bueno, a les festes de Gràcia això passa. Molta gent que viu allà els dies de festes de Gràcia marxen. Sí, jo conec veïns d'allà que marxen. Bueno, hi ha molts que les viuen molt intensament. Jo he estat 20 anys en una comissió de festes, en una comissió popular de festes, i això passa. I teníem estudiat un 30% de la gent, també perquè és període estival, és el 15%. Sí. Marxava, però nosaltres hem arribat a pagar hotels rurals a veïnes del nostre carrer on fèiem la festa perquè poguessin descansar. I nosaltres vam fer la campanya This is not Lloret, que ens va costar un comunicat de Lloret de l'Ajuntament de Lloret dient, què passa? Dic, home, per favor, Arbi, el bar. Sí, el bar. El bar, saps? David, tinc una altra pregunta. Com es pot regular això tenint en compte que és una font d'ingressos molt important pel país? Jo crec que en la vida... Mira, una cosa que he après és que en la vida tot té límits. I aleshores, o poses límits o tu té límits, i fins i tot ho reivindico des del plaer dels límits, no? El posar límits és un plaer també, però jo crec que en polítiques públiques molt, molt sòlides, perquè també ara em posaré anticapi, però... No, home, ja fas pinta, Diu, sorpresa en les gaunes, no, sí. No, però el dilema del nostre món, o sigui, la gran brutalitat del món dels nostres dies és la diferència entre ser migrant o ser turista. És a dir, del nord cap al sud, quan vas, no hi ha cap problema. Però del sud cap al nord tots són checkpoints, violacions, màfies, presons, mort a la Mediterrània, fies i expulsions. I jo fa poc vaig anar a tancar les municipals de la CUP de Palma, a Palma, Mallorca, que feien campanya allà, i hòstia, i clar, o sigui, quan vaig arribar a l'aeroport de Palma, o sigui, era una maravilla turística europea. A més, es pot parlar de colonització també, perquè estan comprant mitja Mallorca. No? I aquell dia just crec que morien 330 persones en una barcassa a les Illes Gregues. No? I deia, hòstia, realment convivim amb aquest horror, saps? David, a l'emigració, igual que parles de límits, a l'emigració hi posaries límits? O és una altra cosa? Perquè dius, tot té límits, tot s'ha de posar límits. Posaria dades. L'altre dia llegia un article molt bo que el que realment arriba via Estret de Gibraltar, per exemple, a la península ibèrica, és la xocolata del lloro. O sigui, les grans contencions de migració avui les està fent Tunísia, amb unes polítiques racistes brutals, les està fent Marroc allà mateix, perquè la Unió Europea li va pagar 3.000 milions d'euros a Erdogan perquè facis contenció, no d'una migració socioeconòmica, sinó d'una punyetera guerra de merda, que és la guerra de Síria, que tothom vam mirar cap a... Però llavors, per... Contesta'm això. Llavors, per la immigració també hi ha límits? És que m'agradaria sentir-ho de tu. En termes ètics i polítics, per mi, no. Ets molt bo, tio. Per mi, no. O sigui, tots som migrants, per mi. Vale. Tots som migrants. Ara, en termes de sostenibilitat, o sigui, el que hauria d'estar fent aquest 13% privilegiat del món que som nosaltres és, òbviament, la gent no migra perquè vol. No, és evident que no és el mateix un turista... Si tingués dos fills i estigués al Sahel, migraria. És evident que no és el mateix un turista que un immigrant. Jo crec que en el debat de la migració, com ho està plantejant, ens juguem la humanitat o la brutalitat del món dels nostres dies. Saps? I em posaré fins i tot cristià de base. O sigui, no, que tinc molta relació. Que és veritat. Vull dir que no. Amb el volem acollir. Amb realment, la prova de la humanitat és l'alteritat respecte al desconegut, respecte a l'estranger. O sigui, una cosa és la xenofòbia. El pròxim. Una cosa és la xenofòbia, que és la por al desconegut. La por a un estranger que no coneixes. L'altra és el racisme estructural. I aquí és una societat estructuralment racista. I ho veurem
el 12 de maig, perquè tenim un 16% de població migrant que ha vingut en els, que hem acollit en els darrers 20 anys, que és moltíssim, és 1 milió pràcticament de persones. Busqueu-los a les llistes i busqueu-los si poden votar. Perquè si poguessin votar, que hi ha 800.000 persones que no votaran, o sigui, Vox quedaria. T'espantaries també de la gent que ve de fora, que és molt Espanya, eh? Sí, l'altre dia vaig anar a un popularment conegut com Badulaque, i un home molt amable, que es diu Ismael, i em va dir, jo voto Vox, i vaig dir... Sí, vaig dir, un que pot votar i vota Vox. T'imagines 800.000 vots? Sí. Marc. David, anem a la segona, la tenim també a la pantalla. La de set vetes blanca, sempre. Bueno, no, això... No. Això és més de l'Artur Mas. Sí. Això és una sabata de vestir, un tipus de calçat que, junt amb la corbata, són símbols de diferenciació de classes socials i símbols que representen el poder. Aquesta sabata de vestir també forma part d'un còdic de vestimenta o dress code, que dirien ara els joves, que s'utilitza en esdeveniments o llocs socialment entesos com a importants. Outfit. Outfits. No? Outfit, sí. Podries ensenyar, David, mentre parla, les teves bambes a càmera? Aixeca el peu? Molt bé, està bé. Per ficar-li context. Aquests jocs importants, per exemple, és el Parlament. Sí. És un dels jocs on la majoria de gent utilitza aquest tipus de calçat. Tu, en canvi, no, suposo que per desvincular-te d'aquesta simbologia que explicava anteriorment. De fet, el teu dress code, o el teu outfit, que si t'agrada més, és força cridaner al Parlament. És a la còmoda, no? No, amb samarretes estampades amb missatges reivindicatius a favor de l'educació pública, Xàtiva, Països Catalans, etc. T'hem vist moltíssimes samarretes. La meva pregunta és, quan et conviden a una boda, també vas amb samarretes amb missatges en plan te has casado, l'has cagado, o el matrimonio l'ha inventado el demonio, o ets com jo que es vesteix bé per fer contenta la seva mare? No, vaig haver de fer content el meu germà Bessó, perquè l'única boda que he anat en termes pràctics és la del meu germà Bessó, la del Pau. I tens un germà Bessó? Sí, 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 sí. Allà putada, el que li diuen pel carrer, no, el que es troba aquell nano. Perquè som vivitalins. No, ah, vale. No, som, ah, vale. Sí, sí, som de dues placentes. De bosses diferents. Sí, i jo me'n recordo que m'han dit, et convidiu a la boda, tio, bueno, pues anem a la boda. I jo em vas plantar el dia de la boda amb xandall. Amb un, no? D'aquests de ratlles, amb les meves John Smith. Dels bucaneros, no? Amb una samarreta de Punks Not Dead o alguna cosa així. I el meu germà estava molt, molt nerviós. Eren les 9 del matí, es casaven a la 1 i va fer llogar un smoking. Hòstia, però jo no em posaria gens. Vull una foto d'això, tio. La tinc. I et quedava bé? Em quedava bastant bé. Xandall o l'smoking? Com es diu això? Sí, tenia perxa o no? Sí, exacte. Tenia perxa. Ara, era incomodíssim. No hi havia, o sigui, no, i, no vaig poder acabar llamant, no vaig poder acabar una calor, no vaig poder acabar llamàntol per culpa dels mocos. Però acabes molt begut. Que era la primera vegada que menjava llamàntol. O sigui, el teu germà... Però acabes molt begut, però amb dignitat. Sí, sí, vas amb tratge, vesteix una mica. Sí. La pregunta és... Anava bastant borratxo perquè quan el sogre va sortir va dir... Agafa així la copa i va dir... Brindo pel nòvio. Brindo pel nòvio. Tu vas brindar tots, no? Que encara que sigui simbòlic. Jo anava brindant. Jo estava amb els meus amics, amb una parella molt amiga, el Jordi i la Mònica. I aleshores diu... Brindo pel germà del nòvio. I estava amb la Mònica al costat i diu... I per la nòvia del germà del nòvio. I jo em vaig aixecar perquè sóc així i vaig dir... No, no, perdó. Nòvia no, nòvio. I jo estic amb aquest senyor. Hòstia. Pensava que li va ser un Rubiales. Que cabron. Perdó. Uau, m'encanta el vídeo que està passant. Va passar això. O sigui, es va trencar una copa i va dir... Pensava que no vas a dir que li va ser un Rubiales. No, no. Xarrupadeta. Quantes samarretes tens? Hòstia, mira, amb missatges reivindicatius. Fa poc m'he hagut de mudar i hòstia, tinc la xifra exacta, però faré vergonya. No, no, no. 348. No, molt bé. Vale, i l'última anem al d'això. Sí. Tens alguna que et faci especial, o sigui, li tinguis especial carinyo, o hi hagi una anècdota darrere que diguis, hòstia, la recordo molt de... Sí, la que perdessis, la que... Sí, i l'he portat avui. Sí? I ara l'heu d'endevinar. Lo de la Molina que portes? Què és la de Molina? Bueno, l'estació d'esquí, no? No, però seria una bona reivindicació. Algú del Tomàs Molina, que li fiquin cabell? No ho sé. No. No, ara mateix no. No, tio. És que alguna, clar... alguna agrupació, alguna... És Uruguai. Ah, lo de la Molina. Vale. Viste, macho. Sí, què és, Carles? Movimiento de Liberación Nacional. Lo de Molina. Que és no ho posen estaven, fàcil, eh? Quan estaven a la clandestinitat, els tupamaros, els estimats tupamaros de l'Uruguai, i tupamares, sobretot tupamares, i no podien parlar... El MLN Tupamaros era lo de Molina. Madre. ¿Cómo está lo de Molina? El MLN. MLN Tupamaros. Hay un movimiento que es MDLR. Una guerrilla urbana que
Una mentalment... Coneixes el moviment MDLR aquí a Barcelona? Com es diu? MDLR. Però això és una pràctica sexual abusiva? No, o no, no. Abusiva, no. No, no, és un... Una droga nova que no és conec. Un marroquí, és un marroquí català, que es diu Morat. Menim de la Rue. No, el Morat sí que el conec. Però són els de MDLR, eh? Ah, mira, avui ho he vist al cartell, amb un pirulí d'aquests que deia MDLR. Home, m'has dit que era una tècnica abusiva, sexual. No ho sé, és que hi ha coses... Jo cada dia aprenc, saps? Sí, no, jo també. No us ho preguntava, tu ets cisgènere? Sí, jo sóc, sí. Sí, cisgènere, sí, hetero, cis. Hetero, cisgènere. Jo sóc cis, sí. I te l'ha enviat la... M'has fet l'única que se respondrà. Sí, clar. Sí. Ens anem a l'última part de l'entrevista. Va, li donarem canyeta a aquesta part del programa. Si parlem de estricta actualitat, hem parlat de... I acabem de parlar dels perfils de candidats de les eleccions que hi ha a Catalunya. Però abans d'aquestes eleccions, també hi ha eleccions al País Basc. Sí. Val? Cronològicament, les primeres, ara són el 21 d'abril, la segona al País Basc, territori on el PNV governa des del 1980, estalviant-nos aquells 3 anys del Patxi López. Ara i des de fa uns anys, Bildu ha estat un partit polític, des del meu punt de vista, que ha sigut, penso, exemple de fer les coses ben fetes. Penso que s'han sabut gestionar, fer-se grans, gestionar perfils de persones que han sigut caps visibles, i el gran exemple és Peyo Chandiano, que és un enginyer jove, que per mi és un dels... És el perfil número 1 de... Ara mateix et diria que és el millor polític d'Espanya, sota el meu d'això. Carles, puc dir una cosa? Per mi és que abans d'arribar aquí, Òscar Matute i David Fernández, de lo millor que jo he vist, eh? Doncs... Òscar Matute em sembla un màquina absolut. Estimat Òscar Matute i estimat Peyo Chandiano. Que fa arribar la política a la gent de peu, de poble. Peyo Chandiano, com dic, és un dels perfils il·lusionants. Crec que la paraula és il·lusionants perquè, hòstia, hi ha molta gent que, de la nostra edat, que està desencantada amb moltes coses. I la pregunta és... Com ho fem, això? Comparteixes aquestes paraules, primer de tot? Sí. I ara ve la pregunta més vinagre. Aquesta gent, a les enquestes, la posen en empat amb el PNV. Inclús, potser no serà el moment el 21 d'abril on guanyaran les eleccions, però hi ha pronòstics fets a 2 i 4 anys vista, on sí que poden ser les guanyadores al País Basc. Què és el que no ha fet la CUP o no ha sigut fer la CUP equiparant-se amb Bildu? Perquè partien de moviments i amb un origen... És una pregunta molt bona, és una pregunta de resposta fàcil, perquè jo... No, perquè jo em sento molt identificat amb Sorto. I em sento molt... Correcte, és que tot surt d'aquí, de la inhabilitació a Sorto. Jo crec que, tal com està el món, és moment de generositat política, d'obertura, obertura i obertura, és a dir, de sumar, sumar i sumar per multiplicar, i no de dividir per restar. Perquè el que ens estem jugant, a vegades no som conscients, és la mateixa possibilitat de democràcia. Ja no dic el que jo penso, sinó la mateixa possibilitat de democràcia. Jo crec que Bildu ho ha fet molt bé. Bildu ara mateix, jo vaig estar a l'acte de presentació del Peyo al desembre de l'any passat, fa 3 mesos, i s'ho mereixen tot. I la feina que han fet, en un context també molt difícil, no? amb molts patiments, amb un conflicte molt llarg de 50 anys, però imagineu-vos la primera victòria de Bildu en aquesta convocatòria del 21 d'abril és que han obligat a que el mateix PNV, no? l'Euskadi Buru Batzar, el tot poderós Euskadi Buru Batzar, que són jesuïtes tots, li hagi dit a Urkullu que no es presentarà. Així és. I que posarà una persona jove de 45 anys. Que no està malament el perfil, en el sentit de dir, bueno, és que han hagut de buscar la lluita cosa a cosa amb el Peyo, perquè és que es veien molt fotuts. I amb una cosa que deies molt bona, que a més és una cosa que jo crec que és... És a dir, les eleccions del País Basc, a diferència de les catalanes i les europees, no modificaran el context de la legislatura espanyola. Així és. Perquè, no es pot fer aquesta politització, no?, en la campanya? Sí, no es pot fer perquè, a més, passi el que passi, tant el PNV com Bildu estan conscients o tenen com a contradicció principal que mai governi l'extrema dreta a l'Estat. Que això és una cosa que, tal com aquí vam tenir molts pactes, allà ho van tenir clar el primer dia. Van dir, no haremos el president d'Espanya. I això l'estimat Arnaldo, que ho explica molt bé, i a més ha fet un pas també al costat, el seu propi pas al costat, ho deia, o sigui, contradicció principal, contradicció secundària. Però és... Oh, és que si em poso l'an Andreu no puc parlar. Aleshores, és incombustible, és impressionant. I em va molt bé el que acabes de dir, de que Bildu, el primer dia a les eleccions espanyoles, va dir, no farem mai president d'aquest país a un tio de l'extrema dreta, per tant, sí, Pedro Sánchez. Vale, d'aquí ens vam fotre moltes càbales. Vaig a provocar, doncs jo, si fos la CUP i Albert Botran i Mireia Veí, hagués dit exactament el mateix. Al mateix moment. El mateix, però són dues coses diferents. I dic, per nosaltres no passarà i aquí va el vot. Aquí li va votar antifeixista. Ara, a partir de demà,
tu has de currar, lluita. Tu has de currar tot. Vull dir, si vols legislatura, sí, però, drets socials, pensions, cosa, negociació, no Bildu, autodeterminació... Tu no creus que Bildu respecta la CUP dintre de que han sigut els dos partits molt ferms als seus idearis? Bildu ha sigut una mica més transigent que la CUP? I potser aquest és el pecat que ha tingut la CUP? Hòstia, això que... mereix un programa a part, perquè jo que sóc una persona molt vinculada, com sabeu, molt vinculada, molt còmplice amb l'Esquerra Berxale, i que... Perdona, t'he dit intransigent, però segurament és fidel. O sigui, ho pots mirar des dels és dos positiu, punts. És positiu, també, pots, internament. Bueno, de fet, en el món de la política, on tothom es pixa a sobre de tots els programes electorals i de tot, la veritat és que és sí, d'aplaudir sí. Això, però a la vegada, quan tu entres en negociacions, tothom ha de cedir una miqueta, penso. I jo crec que la CUP aquí ha pecat. Bueno, això és una negociació. Jo crec que la CUP... Que si no, no hi ha. Per baix, i ho veig com a contradicció, s'assembla molt a la CUP que hauria de ser en altres àmbits. La CUP, que jo conec de tots els municipis, els locals, és gent, o sigui, molt generosa. Sí, no. La millor gent, per mi, la millor gent del país, ultra compromesa, amb una generositat, hi ha de tot, segur que hi ha de tot, però oberta, de mirada ampla i de construcció col·lectiva. I ho he patit perquè jo quan encara estava al Parlament ja vam discutir el 14 si anàvem amb Bildu europees o no, i es va dir que no, i jo portava molt, perquè és que hem d'anar totes, i han fet moltíssima feina, i la connectivitat que té, o sigui, l'únic debat de les eleccions basques ara mateix és si a primer és el PNB. Exacte, o és qui guanya. Mira, ara mateix estan 34-32, sí. I segurament... Bueno, fluctua i veurem, perquè les enquestes... Fluctua i veurà, i governarà PNB, PSE. Això està claríssim. Sí. Vull dir, no és... sé que érem molt picadets, però t'explico una coseta molt ràpida, que a mi em va agradar molt. Aquí Molins, per exemple, a l'última candidatura no es van presentar a la CUP, i quan vaig veure el xavalillo li vaig comentar i tal, i em van dir una cosa que em va semblar molt honesta, que no faria qualsevol partit, i per això tiro un cable aquí, que és que no teníem un projecte sòlid, la gent s'estava preparant, tots els xavals que venien i tal, i llavors per això no ens presentem. Quan sense cap cosa haguessin tret vots, el meu per exemple, jo parlo per mi, sense tenir cap història, i van dir no tenim un projecte, algú guai, algú sòlid, algú bé, per tant van decidir no presentar-nos. Hòstia, això crec que no ho faria qualsevol partit. No, i al mateix temps, i jo crec que és un acte molt honest, però sí, és el que vull dir, és la mateixa honestedat radical també deixa orfe una part de Molins que voldria votar una opció així, perquè ens oblidem, i aquí li donen la part a, la part a tothom, però a la part de l'Assemblea és... O sigui, no és l'únic lloc on a les últimes municipals la gent va dir no podem més, perquè el municipalisme és la política de debò, perquè o sigui, les hores que et deixes, el temps que et deixes, les poques satisfaccions que a vegades hi ha, i les moltes que a vegades també es poden generar, però sí. No, que has de passejar després pel poble. Que no es tanquen al poble. De fet, hi ha hagut, i ho dic perquè a més és conegut i crec que ho entendreu, o sigui, i no passa res, però o sigui, la CUP, que ha sigut l'espai polític en solitari, quan no estava ni tan sols al Parlament, no? Quan deies el Patxi López, no? Sí. Sota l'excepció del Patxi López. Bueno, l'excepció del Patxi López, perquè l'Esquerra Berxell estava il·legalitzada. Exacte, perquè si no, no hagués governat. És així, quan sortó no es va poder presentar. Sí, ja en condició. Però clar, tu ara me vides al País Basc, que passi el que passi, jo crec que ja podem dir que el 60, 70, 80% del país estarà en clau sobiranista, sí, i que hi haurà una doble majoria, com aquí, Aquí pot passar que hi hagi govern independentista, o algú, ho diries tu, no? Pot haver-hi un tripartit. Jo el risc no el descarto. No, de fet, sí, estem al final d'un cicle que no volem assumir, i, hòstia, 7 anys de repressió són molts anys de repressió, però jo, a l'Esquerra Berxale, civil i política, hi ha pres tantíssimes coses, i han fet també, que val la pena per als mals moments nostres, han fet també travessar el desert. És a dir, pot semblar abans d'ahir, però mentre estan il·legalitzats en Patxi López entre el 2009, sí. No, 2006... 2015, que fan el procés de pau, per dir-ho així, unilateral, el que tenien, un estimat militant de l'Esquerra Berxale en Navarrés, que és el Xavier Moreno, em deia, nosaltres el que tenim són 8.000 persones, i aquest és el nostre patrimoni. 8.000 persones que cada dia estan pensant en clau de país. Nosaltres fem el mateix amb aquest podcast. Clar. Som 4. No, som 8.000, exactament, igual, sí, sí, no. I són el nostre patrimoni. Però la CUP són 3.000 i pico. Ah, som més que vosaltres. És moltíssim. No? Clar, és un separatisme de base. Vull dir, jo soc cupaire, però ser cupaire...
com soc de la meva cooperativa. Sí, sí, entenc, però la meva cooperativa té encerts i té errors. Sí, sí, no, total. I no hi ha democràcia interna, i abans que m'oblidi, clar, jo la Riota, clar, té un terme molt ovidià en el gran homenatge a Teresa de l'Ovidi Montllor, és la Riota dels grans. Vull dir, la Teresa, la pobra Teresa, no? Embogida pels bombardejos, per mi, perquè... però la Teresa embogida era la Riota dels grans. I els grans es riuen de les coses més importants que hi ha a la vida. Ara sí que ens anem. Ara hauríem d'acabar aquí, però acabarem fent el perfil de candidats, sí. I ja estem acabant, arribant al final. Sí, ja estem, I ens anem amb el següent partit. Nom. Candidat, no? Per si. Sí. Sílvia Oriol Serra. Ja és candidata, oficialment? No, no se sap. Bueno, però estem jugant una miqueta. Aquí hem anat a jugar. Aquests són possibles. Em nego a respondre per dignitat antifeixista. No esguerris a la secció. Exactament. Descripció, descripció, no? Sí, Lili Munster, la mare de la família Munster, barrejada amb Marine Le Pen. És una persona que no m'estranyaria que tingués 100 ungossos tancats a una habitació per fer-se uns mocassines saltarines con la piel de dos mastines. Lloc de naixement? Vic, municipi capital de la comarca d'Osona, on el rei hauria... No és de Ripoll? M'esteu dient que l'alcaldessa de Ripoll no és de Ripoll? Vic? No ho sé, perquè ja tu vas dir que la Viquipèdia... Quin frau! És de Vic, exacte, com a l'Anglada, no? Sí, no ho sé, però en teoria és de la comarca d'Osona, on el rei hauria de ser Peyu i les seves cabres. Exacte. Data de naixement? 9 d'octubre de 1984, Dia Mundial del Correu, Dia de la Prevenció d'Incendis als Estats Units i al Canadà, i de l'alfabeta Corea del Sud, comparteix dia de naixement amb John Lennon, cantant britànic, Guillermo del Toro, cineasta mexicà, i Albert Serra, cineasta català, que espero que algun dia li faci una pel·lícula, perquè és bastant divertit, Albert Serra. Podria acabar com John Lennon, eh? És que té molt de radical com a fan. Formació? Diplomada en biblioteconomia? Sí. I documentació a l'Universitat de Vic. Vida laboral? Política administrativa i bibliotecària. Partit que representa? Aliança Catalana, és a dir, el partit del 33. Candidatura? Després de ser la batllessa de Ripoll, és possible que assumeixi la seva primera candidatura a unes autonòmiques. La seva política es basa en utilitzar el nacionalisme català per blanquejar el racisme i la xenofòbia, mètode molt comú als partits d'ultradreta i molt perillós quan un país està sentimentalment ferit com és el nostre. Avui són els musulmans, però després són els sud-americans, els africans, els xinesos, els japonesos, els pèl-rojos, fins i tot pot ser. Fins que un dia voldrà fer fora fins i tot el pobre Anthony Sánchez, que és el titell aquell que té fent la feina bruta a Twitter, que a mi em té una estima. Mereix un premi, aquell home. David, què et sembla això? Ràpid i al peu. Sí, ràpid, perquè anem a pel bo, eh? És que em genera un fàstic antropològic. La candidatura, eh? Jo crec que ho podem deixar aquí. Ho deixem aquí, sí. Sí. Anem al següent. I ens anem a l'últim partit. Parlarem de nom? Carles Puigdemont i Casamajor. Descripció? Alguns diuen que és el James Bond català perquè se'n surt de totes les situacions límit. Jo, de moment, el més semblant que ha fet a un superagent secret és anar dins d'un maleter d'un cotxe. Que està guai, eh? Cosa que no m'impressiona massa perquè jo ja ho he vist amb fardos de cocaïna, triangles de senyalització i el marit de Rosa Peral. Lloc de naixement. Amer, municipi de la comarca de la Selva. La Selva. Data de naixement? 29 de desembre de 1962. Molt bé, no? Bueno. És que el temps passa molt ràpid. Dia del Brut homòleg, Argentina, comparteix dia de naixement amb Jude Law, actor britànic guapíssim, segons els cànons de bellesa establerts per Hollywood. Els establerts per Mordos, jo soc bastant més guapo que ell. Domènec Balmanya, futbolista i entrenador català, i Anna Curra, teclista i música espanyola. Formació? Filologia i periodisme. Vida laboral. I guitarrista, és veritat. Sí. Vida laboral. Polític i periodista. Partit que representa? JxCat, una branca de l'antiga Convergència. Candidatura? Encara a l'exili, a la Republic House de Brussel·les i a l'espera de l'amnistia, decideix presentar-se com a candidat en unes eleccions que entenc que no les té gaire preparades i on els vots sortiran de qui encara vulgui tornar a encendre la flama del procés. David Fernández. A tot o res. Sí? Jo crec que se la juga a tot o res, sí. Tindrà vots, penso. Sí, tindrà vots, però és a tot o res. O sigui, si li surt bé, sortirà molt bé.
i si no surt bé... Podrà, bueno, podrà tornar? No ens has donat cap exclusiva, eh? No, però... Si bueno, li surt bé, li sortirà bé, i si no, no. Mai, molta gent, mira, molta gent em critica, jo sempre dic que Carles Puigdemont continua sent el meu president, sí, en el sentit que és un president a l'exili, sí, de la Generalitat, totalment. I em sembla completament terrible, no? Que 7 anys després encara ho sigui, però crec que l'aposta és a tot o res. I jo crec que també ara haurem de mirar quina llista fa. Perquè ell, té un rècord fàcil de superar, ell vol, ell vol superar el JxCat i fer una cosa molt més oberta, i per tant aquí hi ha molts elements. Però crec que molts elements contra qui lluitar internament. Exacte. És el gran, just, és el gran és kit, el repte, és a dir, hi vol situar persones molt més... Ja ens entenem. En obertura. Quan vols ho... I com tots els partitocràcies tenen les seves coses. I són mediacions també socials, eh? Els partits són mediacions, el que passa que han entrat en una deriva moltes vegades pues poc, molt poc saludable. Però, en fi, veurem. Tornarà? O podrà tornar? Com a desig? Espero que sigui demà mateix. Jo crec que la Kale Borroka d'estat, anem a dir-ho així, farà moltes salvatgeries, sí, i malades perquè no dirigents nacionals, suprems, té molta pinta. Però una cosa que va dir algú fa molt de temps des del cor de l'estat, que va dir, ja que han d'arribar, que arribin el més tard possible, en les pitjors condicions possibles i els més dividits possibles, perquè l'estat sap el que fa. Una pregunta, David, tu en la seva situació tornaries sent de la CUP i tal, tot el que li ha passat amb ell? És que s'ha de tenir collons, eh? Ell no tornarà per deixar-se ser detingut. Això t'anava a dir, vull dir... Però pots arriscar a un altre cop estar al focus i tal. Potser vols estar amb la teva família tranquil·lament. Hòstia, sóc incapaç de posar-me en la pell d'una... O sigui, jo respecto... És bona, eh? Que està tan bona. Sí, és molt bona la pregunta, però és impossible la resposta, perquè posar-te en la pell d'algú que ha decidit marxar a Ginebra, com el Ruben Wagner, per exemple, o algú que, com el Carles Puigdemont, fa 7 anys que està fora de casa seva... Jo el que intento lluitar és perquè torni sense risc de ser detingut. Avui, les garanties democràtiques de que Carles Puigdemont pugui tornar entre el juliol i l'agost, que és quan hi ha el període d'investidura, són poques. Escolteu, el tema no és un tema de García Castellón, ni el jutge de torn. Sempre hi ha hagut jutges. Abans es deia Garzón, fa 30 anys, ara es diu García Castellón. És un problema sistèmic. Qui mana en aquest estat al final no són les eleccions, és la Guàrdia Civil. Sí, sí. I qui mana? O sigui, el senyor García Castellón és un papanates. Barres. Ui, ara ja. És un simple... Allà, és un simple, és un simple jutge correu que firma el que li diu la Guàrdia Civil. I la Guàrdia Civil, dit per un amic que és policia, és l'únic cos policial en aquest estat que no ha passat la transició. I, per tant, encara està anclat en altres valors. Marc, volies dir alguna cosa? Sí, jo sí, que es dissolgui la Guàrdia Civil. Vale. David, ho rematem, val? Perquè també hi ha altres possibles candidats, però no farem més. Per Vox, Ignacio Garriga, que és el tio Tom de la política. Jo li diria, hi havia una vegada un rei, merda per tu i merda per ell. I diuen que hi ha una possible fusió entre Ciutadans i Partit Popular que ja fa entre gràcia i pena. El que pregunto, la CUP, candidat... Ven-nos la moto una mica, porfa. Diuen. La presentaràs tu, no? Diuen... hòstia, no em parlis que, que la setmana ha sigut molt complicada. O sigui, el telèfon... no. Ha sonat, jo dic que tornat a dir que entres entre les 5. Sona la Llastrada. Bueno, sempre amb aquí, però sona el Xavi Palli, la Laure... Us he de tornar a votar una altra vegada o no? Sí, per suposat. Nosaltres som... Has dit un sí? No, sí, jo ho dic obertament. Jo sempre seré copaire, però dins de totes les contradiccions, però continuo pensant que un projecte independentista, d'esquerres, ecologista, feminista, antimilitarista, ja no és una qüestió política, és una qüestió civilitzatòria en l'Europa dels nostres dies i en el món de l'estat que estem deixant. M'agrada. Ens anem a l'última secció, que dura un minut. Un minut, molt bé. Pot ser que fa 3 hores que em digueu que és l'última secció? Sí. Això ho feu vosaltres, també, eh? Sí. Tu li feies al Parlament, li feies. Vinga, ara sí, ens anem a l'última secció. Són 7 mots, els has de definir amb una paraula. Aquest cop sí, amb una paraula. Sí, no val breu sintagma. Vale? No, vale, perquè els hi dic una paraula o breu sintagma, en el teu cas una paraula, i comencem amb el primer mot, que és amnistia. Visca. Jordi Évole. Amic. No! Anna Gabriel. Ànima. Pedro Sánchez. Veleta. Fer l'amor. Plaer. La directa.
Casa. La Riota? La vida. Un aplaudiment. Moltíssimes gràcies, David Fernández, per tenir-te aquí. Has estat a gust? He estat molt a gust. Tornaries? I efectivament, Jordi Abolés, el meu amic. M'ha molestat. És club, us asseguro. M'ha molestat una mica. Sí, ja ho he vist, però... Tornaries, David? Si a mi també et treu de polleguera moltes vegades, no penses... Si amb mi que és una altra cosa. Has estat a gust, has estat bé. He estat super a gust, tornarem amb Pep Guardiola algun dia. Així és, ja farem un David Fernández amb Pep Guardiola i això és casa teva, David. Moltes gràcies. Molt visca la ràdio i visca la Riota. Això, gràcies a vosaltres. La Riota. Parlem més del que toca i sovint fiquem la pota.